bona nit a tothom. Ja tenim tothom que estàvem esperant. Crec que més aviat del que... No, no està culpa teva. Faltaria més. Estem a punt de tenir unes eleccions. Sembla que a les últimes eleccions, a més aquí a Catalunya n'hem tingut unes quantes, hem pogut viure-ho en primera persona, i crec, o creiem, els que hem organitzat aquest esdeveniment, que hi ha molta gent que es pregunta com és que pràcticament 20 anys després de tenir internet a totes les cases i 30 anys després de tenir correu electrònic i 60 anys després de tenir circuits integrats, com és que han de dipositar les butlletes en paper dintre una urna i com és que no hem avançat o anat enrere, això ara ho parlarem, com és que no hem fet una passa més i intentar eixamplar aquest espectre d'eines que tenim per votar i fer-ho electrònicament. Per votar més ràpid, per votar des d'altres llocs i potser per votar més cops, si no només cada 4 anys. Em permeto fer una anècdota, no sé si coneixeu Rescata mi voto, és una iniciativa que ha sortit aquests dies enrere, i la idea és, veient com bé funciona el vot a l'estranger, hi ha gent que s'està oferint per votar per aquesta gent que està a l'estranger que voldria votar. Si abstencionistes que no anirien a votar estan dient jo no anar a votar, intercanviem llocs. La persona que està a l'estranger que s'abstingui, perquè al final tampoc podrà votar, i la persona que podria votar que està aquí agafa el vot d'aquesta persona, encara que sigui virtualment, i vota per ell. Suposo que és una mena de vot electrònic, també, encara que sigui a través d'una plataforma o a través de correu electrònic, però vaja, sembla que ganes n'hi ha. Llavors el que voldríem fer és avui debatre si realment votem molt o poc electrònicament, la pregunta era més retòrica que no pas una afirmació, i en qualsevol cas, per què no, si podríem fer-ho més o no. Hem volgut fer una mica d'ordre cronològic, o cronològicament dintre els nostres caps. Primer tenim el Jordi Puiggalí de Sitel, que és una de les grans empreses, si no la gran empresa de vot electrònic al món. Està radicada aquí a Catalunya, aquí a Barcelona, però opera fa anys a tot el món. I volia que ens expliqués què és el vot electrònic, és a dir, com funciona per darrere, què és el xifrat, què no és el xifrat, quins problemes hi ha, si és més segur o no és més segur que el vot normal amb la papereta, quines aplicacions té, quines aplicacions no té. El Josep Maria Reniu, de la Universitat de Barcelona, que ens expliqui els fonaments, si voleu, més teòrics o més politològics, de quines implicacions, insisteixo, més del punt de vista de la ciència política o, diguem, de l'exercici de la democràcia, dels drets, quines implicacions tindria això, tant positives com negatives. I per últim, el Miquel Buch, alcalde de l'Ajuntament de Premià i, a més, president de l'Associació Catalana de Municipis, que va fer l'any passat aquest any. Ara fa un any, va començar fa un any. Va fer una experiència de procés participatiu sobre un equipament a Premià i es va fer amb vot electrònic, doncs també per garantir o que ens expliqui ell per quin motiu es va fer, com va funcionar, què no va funcionar, què va anar bé o què va anar malament. No m'enrotllo més, li passo la paraula al Jordi. Bueno, jo sóc el Jordi Puiggalí, sóc el director de seguretat de Sitel, no porto l'empresa des que es va fundar. De fet, molts en consideren, tot i que el fundador va tenir un accident, ja no el teníem aquí, però bueno, ells consideren que jo també formo part d'aquests fundadors. No? I bueno, us venia aquí a explicar una mica quina és la problemàtica del vot electrònic, no? Perquè molta gent diu, ostres, no, què costa, no?, introduir el vot electrònic, no? I aleshores, doncs, bueno, jo us volia explicar què fem, perquè realment avui en dia ens consideren una de les empreses importants, i és perquè una de les parts importants del vot electrònic i del vot en general és la seguretat del vot. No? Aleshores, us faré primer una introducció, no?, sobretot quines són, què entenem, per el que seria el vot, per exemple, remot, que és el que podíem dir que és equivalent al vot electrònic, no? I, per exemple, un vot remot seria el vot postal. No? I normalment tenim diferents fases d'aquest vot. No? Hi ha una primera fase que és el vot s'ha d'enregistrar. I ens ha d'anar primer, per exemple, si voleu votar per correu postal, heu d'anar a correu, si us heu d'identificar, heu de sol·licitar aleshores que voleu votar de forma postal. I què faran? Doncs us aviraran a l'adreça que vosaltres especifiqueu una credencial per votar i totes les paperetes perquè pugueu introduir en el sobre. No? I un cop rebeu això, poseu aquestes paperetes, poseu el vot que voleu enviar dins del sobre, del primer sobre, no?, que és el que es posarà dins de la urna, i després en un segon sobre normalment poseu la credencial que us identifica com a votant, no?, i el primer sobre, que és el que es posarà a la urna. I aquest segon sobre, no?, amb tot a dins, és el que acabeu enviant, no?, a el que serien a
a la Junta Electoral, no? O a la mesa en la qual esteu vosaltres empadronats. I allí és doncs, quan la rebin, obriran, verificaran que ets un votant vàlid, a partir de la credencial que hi ha dintre, agafaran el sobre que hi ha dintre, el posaran a la urna i ja hauràs pogut votar. No? Doncs, més o menys amb el vot electrònic, o sobretot amb el vot online, doncs el procés seria similar. No? Però quina és la problemàtica normalment? La seguretat. No? Per què? Perquè amb un vot tradicional, no? Sobretot el vot presencial, doncs, què passa? Doncs el votant tot està basat en coses tangibles, una papereta, una urna física, els membres de la mesa, no? Els membres de la mesa t'identifiquen a tu a nivell personal, no? I tu, doncs, bueno, quan poses el teu vot en el teu sobre i el poses a la urna, tu ja saps que el teu vot està en aquella urna i després, quan l'obrin la mesa electoral, es comptabilitzarà, no? Però què passa amb el vot electrònic? El vot electrònic el que passa és algo similar amb el vot remot, no? Que estem introduint entre el que és el votant i la mesa electoral que gestiona la urna un conjunt d'infraestructura, no? Un conjunt d'infraestructura gestionada per nous actors, no? Per exemple, els que gestionen la xarxa, la gent que ha desenvolupat el software, etc. No? I aquests nous actors doncs, tenen privilegis amb el que seria aquesta comunicació. No? I per tant, doncs, és molt important, no? Doncs, com gestionar la seguretat, no? Què és el que fa aquesta gent, perquè no hi hagi manipulacions del que seria doncs, el procés de vot. No? Això també és important entendre que amb el vot postal passa el mateix. En lloc d'haver informàtics, etc., el que trobarem és tothom que estigui gestionant l'entrega d'aquests vots que estan en paper. O sigui que no és una problemàtica nova. L'únic que passa és que en el vot electrònic aquesta problemàtica, podríem dir que es troba en l'entorn electrònic. No? Per tant, ens hem de posar uns objectius ben clars. No? I quins són aquests objectius de seguretat que necessita, per exemple, el vot? No? Per una banda, garantir la privadesa dels votants. Això significa que, per una banda, hem d'identificar que els votants són vàlids, no? Que els votants doncs, permeten aquest, que estan, formen part d'aquest cens electoral, però, per una altra banda, una cosa que també és difícil és, vale, jo sé que tu ets un votant vàlid, però, per una altra banda, no vull, no puc saber què has votat. I aquesta és una de les problemàtiques principals amb el vot electrònic. No? I, doncs, i, per una altra banda, doncs, també hem de protegir la integritat dels vots, és a dir, que no hi hagi manipulacions, que algú, quan acabi l'elecció, digui, ostres, mira, tota aquesta gent no ha votat, doncs, pum, afegeixo aquests vots, no? Perquè una de les problemàtiques que et trobes amb el món electrònic és que estem treballant en formats electrònics. I els formats electrònics són fàcils de duplicar, de copiar, etc. No? Cosa que no tens normalment amb el vot en paper. I una cosa també molt important, no? Que és que també es pugui auditar aquesta elecció. En una elecció tradicional no hi ha prou en només dir, bueno, sello les urnes, el vot és privat perquè està dins d'un sobre, sinó que també necessitem que hi hagi doncs, que observadors, interventors, etc., gent que estigui mirant que qui manipula, no? Qui està tocant, qui té accés a aquests vots, realment no els està manipulant. No? I doncs, aleshores, doncs, això també és molt important en el vot electrònic. I, doncs, és solucionable? Sí. No? I és aquí on, per exemple, doncs, nosaltres hem tingut el principal èxit. No? I aquí us explicaré doncs, una mica de forma d'introducció doncs, com es podia solucionar. Per exemple, en el vot per internet, com hi hauria l'autenticació? Si ens plantegem en el vot postal, podríem millorar l'autenticació en el vot postal. En el vot postal és només un paper que està dins del sobre. Quan tu reps, tu te'n refies que aquell paper que diu que això l'emet al votant X, no? Doncs que realment l'emet aquest votant. Però en realitat pot haver passat doncs, bueno, el que hem vist també recentment o que s'està debatint molt en què està passant amb els vots postals. No? Molta gent diu, ostres, jo demano, sol·licito que m'arribi a votar de forma postal, estic esperant rebre, no? Tot el material que em permet votar, però no m'arriba mai. Llavors, què passa si, per exemple, aquest material l'ha agafat algú altre? Doncs pot votar per tu. Perquè el fet, o sigui, només et demanen, el mecanisme actual és, només t'identifiquen quan tu sol·licites. Però quan tu votes, no t'identifiquen, i doncs qualsevol podria agafar, interceptar tot això i votar per tu. No? Podríem evitar això amb el vot electrònic, per exemple, això es podria evitar. Per què? Perquè aquí podríem treballar amb temes com el DNI electrònic. I per tant, quan tu vas a votar, et podries identificar amb el DNI electrònic i ningú doncs, aleshores podria suplantar-te amb el teu vot. No? Per tant, una de les millores que podríem obtenir és, per exemple, amb l'autenticació. Plantejar-lo des del punt de vista del vot remot. No?
la privadesa del votant, no? La podríem millorar? Doncs també, no? Perquè, per exemple, estem parlant de que quan votem en vot postal posem el nostre vot dins d'un sobre en paper, però què impedeix que algú, no?, que estigui en la cadena de distribució, no?, que fa arribar el teu sobre en vot postal als membres de la mesa, algú l'obri i miri què hi ha dins, no? Doncs, per exemple, doncs, amb el vot electrònic podríem millorar també inclús això. Com? Doncs amb mecanismes com que serien similars a posar doncs, el teu vot en un sobre i després dins d'un altre sobre. Però aquests sobres en realitat què serien? Xifratges, no? Serien, xifrem amb una clau pública d'una mesa electoral, ho xifrem en el nostre propi ordinador i llavors aquest vot xifrat, no?, el signem digitalment, per exemple, perquè sàpiguen que aquest vot és meu i ningú el pugui manipular i s'enviaria en els servidors. Si algú intenta veure que hi ha aquest vot, què necessita? La clau privada, però com que no la té, no pot fer-ho. Qui la té? Els membres de la mesa. Per tant, els únics que podrien obrir els vots, igual que en una elecció tradicional, qui són? Els membres de la mesa. Per tant, aquí podríem inclús evitar el que podria passar, per exemple, amb un vot postal, no? Amb el vot electrònic a vegades es diu, no, jo munto un canal xifrat, amb això és suficient. No, això no és suficient. Perquè muntar un canal xifrat amb una equivalència amb el vot postal seria com si jo li donés doncs, les persones que estan al correu, a Correus, no?, els dono el meu vot i dic, mira, aquesta és la meva papereta, aquest és el meu sobre, per favor, me'l poses a dintre i ho envies? No, tu el que vols és donar-li ja la teva papereta dins del sobre. I això què significa? Que és molt important xifrar en el mateix terminal del votant, no? Per tant, una de les coses que també és molt important en el vot electrònic és que tot s'estigui protegint en el mateix ordinador del votant. No que delegui que algú que ho faci al servidor, sinó que totes aquestes operacions criptogràfiques es facin en el mateix ordinador i això també és possible, no? De fet, avui en dia nosaltres ho estem fent inclús amb tecnologies de mòbils. O sigui, no és allò de, necessito només ho puc votar amb un ordinador. Ho pots fer amb mòbils, ho pots fer amb tablets, o sigui, no hi ha cap limitació de dispositiu electrònic, no? Però és suficient quan un cop ho tinc xifrat el vot? Tampoc no seria suficient perquè com controles que quan el desxifra algú no digui, bueno, jo sé que aquest vot és d'aquesta persona, ho desxifro i ja sé que ha votat aquesta persona. Per tant, també és important implementar mecanismes com, per exemple, es farien amb un vot tradicional, que seria, doncs, primer sacseja, trenca qualsevol correlació d'ordre dels vots electrònics amb com han estat emesos, no?, abans de desxifrar aquests vots. Amb una urna tradicional, què faríem? Sacseges la urna, perquè si l'obres amb compte, tu ja saps que el vot de dalt de tot és de l'últim votant i, per tant, ja podries dir, mare, ja sé que he votat aquesta persona, no? Llavors, també és important, no?, implementar aquests mecanismes, no?, de que es pugui fer, doncs, trencar aquesta correlació entre els vots electrònics i els vots postals. Dic, els vots electrònics xifrats i els vots desxifrats, no? I després, per una altra banda, també és important doncs, que en el moment del desxifratge doncs, que col·laborin més d'un membre, no?, de la mesa electoral. Per exemple, això, doncs, bueno, tècniques que utilitzem, doncs, de partir la clau que pot desxifrar en diferents parts i que li dones una part a cadascun dels membres de la mesa electoral, no? Cada membre podia ser, per exemple, un representant d'un partit polític. Per tant, si volen desxifrar, s'han de posar d'acord. No és allò que dir, ostres, doncs mira, si li dones la clau a una persona i aquesta persona pot desxifrar, automàticament doncs, podria passar que aquesta persona dius, ostres, doncs mira, jo com que soc d'aquest partit polític, primer vull mirar a veure si els vots estan a favor del meu partit. En canvi, si ho fas d'aquesta manera, com que han de col·laborar tots, doncs entre ells ja es vigilen, no? Doncs, per exemple, mecanismes d'aquests es poden utilitzar, de forma que en el moment que tu desxifres, tots han de col·laborar i, a més, doncs, entre ells es controlen que ningú faci trampes, no? La integritat del vot també és important i aquí també utilitzem doncs, mecanismes de signatura digital. Estava parlant abans que si tens doncs, un DNI electrònic, doncs, aleshores també podries signar el teu vot un cop està xifrat, no? D'aquesta manera li estàs donant la garantia de que el teu vot, si és interceptat en algun dels moments i algú l'intenta manipular, quin problema tindria? Que aleshores la signatura quedaria invalidada. Per tant, es podria detectar en qualsevol moment de la cadena de transmissió, etc., o inclús quan s'obren els vots de la urna, si algú ha intentat manipular els vots del votant. Per una altra vegada, també la signatura està permetent que puguis identificar que tots els vots xifrats, no els vots de xifrats, sinó els xifrats, no? Pertanyen realment
gent que forma part del cens electoral, que ningú hagi colat vots d'un altre lloc. No? Per tant, sempre estàs garantint amb aquestes mesures que els vots que tu farà, que utilitzaràs per fer el recompte realment pertanyen a gent o a ciutadans que estan, que formen part del cens. No? I bueno, això és temes de coacció. No? Una de les problemàtiques que diuen, per exemple, del vot remot és que diuen, clar, pot haver algú que està mirant a veure què estàs votant en aquell moment. No? Amb vot postal també pot passar. En canvi, amb el vot electrònic doncs, es podien implementar mesures que evitarien, no? O que farien més difícil la coacció. I això s'han implementat doncs, en alguns països com Noruega o s'estan implementant a l'Estònia, a Estònia, que és el vot múltiple. Tu podries agafar, votar, no? Quan t'estan coaccionant, però després, quan t'han deixat de coaccionar, tornes a votar i l'últim vot és el que comptabilitza. Clar, aquestes mesures amb vot postal no es poden fer, perquè clar, no, dius, ostres, voto una vegada, voto una altra per correu postal, però tu no saps en quin ordre arribaran. Per tant, igual, doncs aquestes mesures, en canvi, amb vot electrònic són possibles. Llavors, el vot electrònic també pot aportar, no? Sobretot amb el tema del vot remot, pot aportar mesures que podrien evitar aquesta coacció remota, sobretot a nivell massiu. No? I llavors hi ha un tema important que també, i que potser és un dels que costa més i la gent entendre en el vot electrònic, que és la verificabilitat, no? La transparència, no? De què està passant. No? Per què? Perquè al final estem davant d'un ordinador. Amb el vot tradicional tot és paper, un sobre, tot es pot auditar amb mitjans humans, no? Amb la vista, etc. Però en canvi, quan estàs davant d'un ordinador, el problema és que dius, bueno, què està passant dins de l'ordinador? No? L'ordinador em mostra la pantalla que he seleccionat el candidat 1. Però què passa si l'ordinador té un virus i el que està guardant és el candidat 2? No? Llavors, com puc auditar tot això? No? Com puc auditar que el software està funcionant de forma correcta? Doncs aquesta podríem dir que és la part principal de la inversió que ha fet la nostra empresa, no? I per el que és més reconeguda. No? Llavors, no utilitzem mecanismes de criptografia estàndard perquè no ens facilitarien una auditoria matemàtica. No? L'únic que podien dir és que vale, jo veig aquí una informació xifrada, però no sé si el que hi ha dins és el que jo havia seleccionat. Llavors, el que és important, no, els mecanismes que... No entrem en detall, perquè és temes matemàtics i criptogràfics, però el que vull és que entengueu que el concepte és que implementem mecanismes que permetrien, per una banda, el mateix votant, que pugui verificar que dius, bueno, jo he seleccionat aquest candidat, l'ordinador em diu per pantalla, aquest és el candidat que tu has seleccionat, el meu vot s'enviarà per internet o es guardarà en l'ordinador, però jo vull verificar que el que s'ha guardat realment té el candidat que jo he seleccionat. No? Doncs mecanismes en aquest sentit nosaltres els donem perquè el votant pugui verificar amb unes taules, no? Amb un codi que li retorna al servidor, no? Dient-li, escolta'm, jo he rebut un vot que el contingut és 415, però no sé què és. Vale? Però tu tens una taula que dius, mira, 415 és el candidat que jo havia seleccionat, perfecte. No? Si algú l'hagués manipulat, el servidor, quan fa un càlcul criptogràfic sobre aquell vot, sense desxifrar-lo, li retornaria un altre codi i ens l'altre podria dir, eps, no és el que jo he seleccionat, podria cancel·lar el seu vot o tornar a votar. No? I per una altra banda, i aquesta és la verificabilitat doncs, que normalment aportem en els votants, per una altra banda hi ha una altra verificabilitat, no? Que normalment es diu universal, que és la que fan avui en dia els auditors amb els col·legis electorals. No? I en aquest cas que estaríem parlant, clar, quan tu passes a la fase de desxifrar i comptabilitzar els vots, els auditors tenen el mateix problema que el votant quan vota. Veuen allí uns ordinadors i diuen què està passant a dins. No? Mentre aquí, informació xifrada, em diu que el contingut de la informació xifrada són tots aquests candidats, em diuen que aquest és el resultat i ja està. I com sé que no s'ho he inventat, no? Que algú ha manipulat aquests servidors i m'està donant un resultat totalment oposat. No? Doncs nosaltres també aportem mesures criptogràfiques que permeten doncs, també verificar tot això. No? Hi ha gent que diu, publiquem el codi font i és suficient. No és suficient, no? Perquè jo puc publicar aquest és el codi font que he utilitzat, però en canvi en els servidors implemento un altre. O sigui, realment l'important és utilitzar aquestes mesures criptogràfiques. No? I què et permeten no? Aquestes mesures criptogràfiques? Si mirem més o menys doncs, el que seria una elecció tradicional, doncs normalment el que veiem és que ja tot el procés passa per mitjans tangibles. No? I per tant, doncs, bueno, el votant utilitza una papereta, veu que posa la papereta dins del seu sobre, sap que aquell sobre té la seva intenció de vot, no? I la intenció de vot és la que el propi votant posa a la urna i per tant sap que aquella urna té la seva intenció de vot. I tens tot d'observadors i auditors
que al moment en què s'obren les urnes i es fa un recompte, doncs estan mirant que els membres de la mesa no facin trampes, no? I clar, tot això es basa doncs en mitjans físics, no? Amb la vista, etc. No? Què passaria, per exemple, amb el vot postal? Amb el vot postal ja trobem mancances per fer auditoria. Per què? Perquè què és el que està passant durant tot el transport dels vots postals? No? Algú sap si algú està fent alguna manipulació dels vots? No ho sabem. No? En canvi, sí que podrem auditar doncs, el procediment del recompte, etc. No? I doncs aquí ja estem perdent un cert grau d'auditoria. Però bueno, ja ens movem en el vot electrònic, tot està passant en una dimensió lògica, està passant a la memòria, a l'ordinador, al processador, a l'ordinador, i ens per mitjans humans no pots veure què està passant a dintre. No? I per tant, doncs, és molt important, aleshores, oferir aquests mitjans d'auditoria. Per una banda, en els votants, no? Que és el que estaríem veient aquí, que és la verificabilitat individual, que permeti al votant, per una banda, poder auditar que el seu vot, no? El seu vot xifrat, no? Doncs realment conté la seva intenció de vot, que per exemple no hi ha hagut un virus o un malware o qualsevol altre programa que el que fa és que quan ell selecciona el candidat 1 el que xifra és el candidat 2, doncs que el votant pugui verificar que dius, bueno, que això seria l'equivalent al sobre que jo estic posant a la urna, no? O que estic enviant per correu postal, doncs que aquest sobre realment conté la meva intenció de vot, i per una altra banda que pugui verificar que aquest sobre realment ha arribat i s'ha emmagatzemat dins la urna. En vot postal és una de les problemàtiques. Jo agafo, voto, envio el meu sobre per correu i bueno, resaré perquè arribi. O sigui, com puc verificar? No? Perquè avui en dia no ho pots verificar si el teu vot ha arribat. Doncs, un dels processos d'auditories que també s'ofereix amb el vot electrònic remot és el fet de que tu puguis verificar que, per exemple, el servidor tampoc no ha fet trampes, et diu, sí, sí, he rebut el teu vot, però no el guarda. No? Perquè igual, jo què sé, sap, ostres, tinc identificat que aquest és un vot que em ve d'aquesta persona, que sé que és, per exemple, doncs és militant de tal partit i jo ja em puc imaginar que ha votat, per tant no els el guardo. No? Doncs, doncs una de les auditories que es poden fer i que pot fer el propi votant és veure que el seu vot també està guardat a la urna, no? I que per tant ningú tampoc està fent trampes. I per una altra banda hi ha el que és la verificabilitat universal, que és la que poden fer observadors, interventors, etc., que és tinc aquí una urna plena de vots electrònics, no? I és poder verificar que dius, vale, aquests vots electrònics que són vots xifrats, jo no sé què tenen a dintre, però una primera mesura de verificació que poden fer, que tots pertanyen a votants vàlids, no? Que ningú ha agafat, ha acabat l'elecció, ha vist que hi havia doncs 100 persones que no havien votat i diu, doncs afegeixo 100 vots i els marco que han votat, no? Doncs això, doncs que puguin verificar, per exemple, que no hi ha vots que s'han afegit, no? I que tots són de votants vàlids. I per una altra banda, que tu dius, bueno, jo tinc aquí un procés que m'agafa els vots xifrats i em diu que això són els seus continguts, no? Doncs també hi ha mecanismes matemàtics que poden dir, mira, jo et genero aquesta prova quan jo estic desxifrant i t'asseguro que aquest és el contingut d'aquests vots xifrats, no? I de manera que tampoc no puguis correlacionar vots amb votants, o sigui, mantenir la privadesa dels votants. Doncs tot això ja s'està oferint amb mecanismes basats en criptografia, en matemàtica, no? Que poden agafar, no són fórmules matemàtiques complexes, o sigui que podria agafar un matemàtic i utilitzar-les, no? Una mica hi ha aquest punt de que dius, bueno, no, això no pot verificar el votant normal, no? No, però a veure, tampoc no tots els votants estan presents en el col·legi electoral. És agafar i que els diferents partits polítics o algú que vulgui veure com funciona, doncs ho podria utilitzar. Es podrien fer també eines de codi obert, que també podien utilitzar-lo, o sigui, experts podien ajudar en el procés de forma totalment oberta. I ens podem arribar a aquest punt, o sigui, que aquesta mancança de transparència en el vot electrònic doncs, es pugui implementar. No? Per tant, doncs, bueno, és important, doncs, per una banda tenim el vot postal, que es podria millorar, no? Que avui en dia doncs, té certes mancances i que es podria millorar utilitzant mecanismes electrònics. No? És important la protecció que sigui extrem a extrem, que els processos de desxifratge, doncs, que preservin l'anonimat dels votants i que, a més, hi hagi aquesta verificabilitat de tot el procés, no? Aquesta transparència. Per què? Perquè puguem passar del que seria doncs, la transparència que tenim normalment amb una urna normal, doncs, aquesta transparència doncs, també poder fer doncs, que la puguem tenir amb els ordinadors. De que no tinguem que confiar en que l'ordinador fa les coses bé, sinó que dir, ostres, jo puc auditar que l'ordinador està fent les coses bé. No? I aquesta doncs, bueno, seria amb el que estem treballant avui en dia per afegir, per poder garantir doncs, tots aquests principis de seguretat que es busquen en una elecció tradicional
que també es pugui complir amb una elecció electrònica. No sé si tindrem, tenim una presentació. Molt bé, doncs, moltíssimes gràcies per la convidada i a més és un plaer compartir aquestes cadires amb tots tres, que és veritablement un plaer. Moltes gràcies a tots vosaltres per haver vingut i una disculpa per la petita demora que hi ha hagut per part meva. Haurem d'aplicar una mica també tecnologies a la gestió del trànsit i totes aquestes coses dels embusos i que facin un carril ràpid pels conferenciants. Home, estaria bé. A veure, jo intentaré presentar una miqueta una mirada, com deia l'Isma, des de la ciència política a tot el fenomen del vot electrònic. Fixeu-vos, des d'un principi, quan arriben aquestes noves tecnologies i, per exemple, impacten en l'àmbit polític, se'ns diu que, bàsicament, se'ns promet allò, un canvi radical i que no només en el vot electrònic concretament, sinó en termes generals, hauran de transformar tota l'activitat. I per tant, això que deia, no? Estructures i models de democràcia que oferien respostes més àgils, més eficients, de molta més qualitat, transparents, segures. En Jordi ho ha explicat i ho ha explicat perfecte. En el cas concret del vot electrònic, òbviament no és física quàntica, és una realitat, no és una qüestió tan allunyada del ciutadà. És una eina més i, en tot cas, el que cal tindre en compte és que exigeix, demanda uns requisits específics, unes mesures addicionals a la pràctica tradicional. Però no estem parlant allò d'una cosa que sigui ciència infusa, no? I, per exemple, tot el que ens ha dibuixat en Jordi del sistema de votació electrònica de Saitel, però també en termes generals, és perfectament comprensible aquest pas més enllà. De fet, l'àmbit tecnològic, curiosament, ha arribat a totes les esferes de l'activitat social i humana i on gairebé no ha arribat, almenys en el nostre entorn més immediat, on no ha arribat és precisament a un dels àmbits centrals, que és l'àmbit electoral, que és l'àmbit polític, que és l'àmbit de presa de decisions. Moltes vegades havia trobat aquesta imatge i era una mica trencar aquell tòpic, de dir, escolta, no és aquest nivell de complexitat. Malentesos habituals que per sort s'han anat reduint en el temps. S'acabava dient, escolti, és que això del vot electrònic, ah, ho és tot... No, miri, molt senzill. O bé tenim... Les variables són dues. És si l'entorn és controlat o no és controlat. Quan estem treballant en paper, vot tradicional, els lectors òptics en un entorn controlat, que algú podria dir, és una protoforma de vot electrònic. No, realment és un recompte automatitzat. Marques les opcions, aquells òvals, per exemple, als Estats Units hi ha força comptats que utilitzen, introdueixes en el lector i fa un recompte molt més ràpid. Però no és realment l'emissió d'aquell vot mitjançant mecanismes digitals o mecanismes electrònics. Quan estem en un entorn no controlat, òbviament, el vot per correu postal, la problemàtica que ha dibuixat en Jordi és així, és exacta. L'estem, i abans l'Isma també ho deia, amb aquesta iniciativa, s'està patint aquesta situació de la incertesa en la gestió del vot postal. Realment en el vot postal se'ns està demanant, i estem fent tots col·lectivament, un acte de fe, directe i clarament. Una petita anècdota familiar, la dona és d'origen mexicà, el 2006 l'estat mexicà, l'administració mexicana, dona, reconeix el dret de vot als ciutadans mexicans residents a l'exterior, per primera vegada en la seva història. Molt bé, la dona fa els tràmits, vota en aquell procés. Ah, carai, casualitat. Jo me'n vaig observador electoral del procés. Quan vaig acreditar-me, arribo a la seu de l'autoritat electoral, m'acredito, una secretària molt atent, diu, no, miri, tal, no sé què, i veig un totxo d'aquests enquadernats que sobreposa votos postales recibidos. Ja s'havia tancat el període de recepció de vots. Dic, ah, escolti, que puc mirar això? Sí, claro, com o no. Començo a mirar ordenats, allò per país, per província, per municipi, i me'n vaig, òbviament, curiositat la pica, Espanya.
Albacete, tal, tal, Barcelona, començo a buscar, Vic, oh carai, no surt Vic. I li dic a la noia aquesta, una noia que no era un decisor, una tècnica, dic, miri, escolti'm, aquests són els vots que han arribat, són els que s'han computat. Sí, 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 com no, pues puede ver que de todo el mundo, no sé, no sé cuántos. Dic, ah, muy bien, muy bien. Dic, pero seguro que son todos, que son todos, que son todos. Sí, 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 com no, com no. Clar, Vic no sortia i la meva dona havia emès el vot des de Vic. I per tant, la residència havia d'aparèixer allà, doncs, Espanya, Barcelona, Vic, un voto, o dos, o tres, o 25, els que fossin. Què vull dir amb això? El que apuntava la problemàtica que tenia amb el vot postal, en aquests terrenys, és, a fi de comptes, una prova de fe. Perquè no sabem, i precisament allò apuntava, com es gestiona el trasllat d'aquests vots, com es gestiona l'emmagatzematge d'aquests vots. Vaja, crec recordar que en les darreres eleccions al Parlament del nostre país hi va haver-hi una saca de vots que, a Itàlia, que va anar a parar, crec que era un hospital, perquè l'adreça que s'havia donat des del consulat corresponent espanyol a Milà havia sigut errònia. Poca broma, és que ens estem jugant, allò que diríem popularment, estem jugant amb les coses de menjar. El vot és un dels elements més centrals de la nostra activitat social. Molt bé, entorn controlat, entorn no controlat. Quan estem parlant de vot electrònic estem en dos escenaris. O bé l'entorn controlat, les urnes electròniques, bàsicament, doncs això, per entendre'ns, aquests caixers automàtics o pantalles tàctils on un emet el seu vot, pot ser local, pot ser també amb transmissió immediata. Exemple típic, tòpic i habitual, les votacions a Venezuela. Ara mateix, aquest cap de setmana, va haver-hi eleccions parlamentàries a Venezuela i s'utilitza una tecnologia d'un competidor de Saitel, tot i que en el terreny del vot remot no, crec que no fan res, però sí en el vot electrònic, que és Smartmatic, una empresa. Tot el país està plagat d'aquestes urnes per l'emissió del vot. I, com vau veure, els resultats van ser espectaculars. Vull dir que també trencaria una mica aquell mite de el control i la manipulació tecnològica. Segon àmbit, l'entorn no controlat, que és precisament el vot remot, el vot per internet, que genera d'entrada una percepció d'una certa necessitat també de fer una prova de fe. Ara ho veurem. En Jordi ha apuntat quatre coses que ja no les repetiré, només les esmentaré, que són claus i les veurem en breu, que és, clar, la problemàtica de la verificació, de la verificabilitat, de l'auditoria, a fi de comptes, del sistema. Cert que tampoc ho tenim en el vot postal. Però, clar, quan estem utilitzant aquestes noves tecnologies, per fer el canvi d'unes a altres, potser els hi haurem de demanar que aportin algun valor afegit. Una mica la idea. Què succeeix? Com es veu des dels tres àmbits? Em centraré sobretot en el propi, que és el de la ciència política. Des de la tècnica, com ho veiem? Generalment es diria que el vot electrònic és, doncs això, una eina que redueix els errors en l'emissió del vot. Realment, sistemes electorals, com pugui ser el que utilitzem a casa nostra, a l'estat espanyol, no hi ha errors, llevat d'errors intencionals. Recordo, per exemple, en un cas que un regidor va venir d'un vot perquè en un dels vots hi havia una estampeta de José María Escrivá de Balaguer, Girona. A Girona, i precisament Esquerra Republicana va perdre la representació, no va obtenir representació per un vot que era aquest i que la Junta Electoral Central va declarar nul, o en un altre cas van introduir un tall de xoriço també en un vot, o Argentina a l'època del Corralito, doncs es feien veritables collages amb Menem i els descamisados. Bueno, aquests errors, òbviament, un sistema de votació electrònica pot reduir-los. Es dirà també que és la garantia de la màxima seguretat i prevenció de riscos electorals. Jo ho estava apuntant, doncs, sistemes criptogràfics de prevenció. Es dirà també que és la modernització, suposo la modernització del procés electoral. Crec que això és indiscutible. Tot el que pugui aportar, no només en la gestió del procés, no només en la gestió del vot, sinó tot el que ve al voltant, i per tant el desenvolupament també d'aplicacions d'orientació de vot. Enguany n'hi ha algunes que estan corrent, en les quals un pot més o menys
respondre un conjunt de preguntes i veure on es situa, en fi de comptes, l'utilització d'aquesta tecnologia. I una qüestió que la tornarem a veure més endavant i que a mi, com a politòleg, personalment em preocupa. No, o sigui, dormo perfectament, però em preocupa una mica, que és la potenciació d'una nova figura, que sovint en els sistemes on s'ha introduït el vot electrònic, inclús amb tota la cobertura legal, jurídica, etc., està mal resolta, o almenys des del meu modest punt de vista està mal resolt, que és la potenciació del rol del tècnic, com un nou actor en el procés. I tornarem més endavant. Des del dret, la tècnica, el dret, què es dirà des del dret? Home, des del dret potser és l'element que frena més la implantació i sobretot aquí a casa nostra o l'estat espanyol frena més sovint també l'àmbit de la política, de l'activitat política, però des del dret se sol ser molt reticent a qualsevol tipus de mesura que canvia les regles del joc o que modifica una mica el context. Què es dirà? Ui, no, escolti'm, necessitem evolucionar, adaptar normativament tot el context, es ralentitzaran aquests processos d'adopció de vot electrònic bàsicament intentant de omplir tot el calaix de garanties del vot. Tècnicament hem vist, i vaja, i em puc donar fe, amb Saita li hem treballat força temps precisament fent auditories tant tecnològiques com jurídiques com sociopolítiques, que les qüestions de protecció criptogràfica, de garanties del vot, etcètera, etcètera, són certes i són efectives i funcionen. Però des del dret, sovint, ho sabeu, hi ha aquesta, aquest ritme molt més lent, molt més pausat, de modificació de les estructures. I finalment es dirà, clar, és que tot això implica recategoritzar, crear categories noves de totes les garanties jurídiques que van vinculades al vot. Quan realment el que estem fent és, i més en l'àmbit tecnològic, diríem un update del sistema. Estem modificant, estem posant al dia, posant al dia el sistema operatiu, en aquest cas, del procés electoral. Des de la ciència política, com ho veiem? Bàsicament, i ho dèiem una mica al principi, és una eina, primer, addicional a les existents. Nosaltres creiem que en un procés d'implantació de vot electrònic, la decisió més sensata, des d'un punt de vista politològic, és començar a introduir de manera gradual, creixent, addicional, com un canal més per l'emissió del vot de sistemes de votació electrònica. Per tant, una eina addicional. Segon, òbviament permet la millora de determinats col·lectius, de la participació política i electoral de determinats col·lectius. Fixeu-vos, punt clau. Qualsevol que digui que la introducció del vot electrònic genera per se increments de participació, menteix. No hi ha ni una prova, constància empírica al món que demostri que el canvi del canal de participació incrementa la participació. Ja, la gent anem a participar per múltiples raons. Perquè el candidat o la candidata ens agrada, perquè creiem que les eleccions són rellevants o no són rellevants, perquè aquell dia estem de bona lluna o de mala lluna. Mil qüestions. L'última de les quals pot ser, en tot cas, el mecanisme de votació que hagin de fer servir. Per tant, creure que hi ha una correlació màgica entre tecnologia i participació és fals. Ara bé, sí que permet millorar sensiblement, perquè ofereix un canal addicional a determinats col·lectius especialment sensibles. I estic pensant essencialment en dos col·lectius. Un, el col·lectiu dels expatriats. I aquí, en el nostre país, és una situació que clama al cel que s'hi ha de fer alguna cosa i hem de posar alguna solució per garantir que no només tenen el vot postal, sinó que puguin tenir un mecanisme molt més àgil, molt més eficient, inclús molt més transparent, molt més segur, com dèiem al principi, per emetre el seu vot. Els 250.000 catalans que resideixen a l'exterior o, no sé la xifra, els ciutadans espanyols que resideixen a l'exterior. Tenen molt complicat, no només perquè sigui vot pregat a partir del 2011, sinó pels mecanismes mateixos de participació. Per tant, aquest és un col·lectiu. Segon col·lectiu, aquells col·lectius que necessiten algun tipus de recolzament específic. Persones amb deficiències visuals, per exemple. Sistemes de votació electrònica
poden perfectament facilitar que aquestes persones que presenten algun tipus de deficiència visual poden exercir lliurement i plenament el seu dret de vot i la seva participació política. Fixeu-vos, no estem dient que això dispararia la participació, estem dient que aquests col·lectius en aquesta fase inicial, addicional, gradual, podrien ser els primers beneficiats. I per tant, home, jo crec que tindria un cert sentit. També, en alguns casos, no pas en el nostre país, és cert que el vot electrònic pot contribuir de manera molt decisiva a reduir el frau electoral. De fet, en alguns casos, bàsicament podríem pensar en el Brasil, a més per qüestions logístiques, però en alguns casos s'ha implantat de manera gradual i ha anat omplint gairebé el 100% de l'emissió del vot sistemes de votació electrònica en contextos on el frau electoral era una pràctica tradicional. Se segueix produint frau? Clar que sí. Però no via tecnològic, sinó prèviament, on es compra o es promet algun tipus de benefici al votant, però abans era molt pitjor, perquè es podia manipular tot el que ens explicava en Jordi de la gestió, del trànsit d'aquests vots, doncs d'una urna al centre de totalització regional, etc etc. En tot cas, des d'un punt de vista politològic, el que és evident és que aquestes solucions tecnològiques i més aplicades a l'àmbit electoral han de portar un valor social i polític, però un valor, a fi de comptes, afegit. És a dir, jo ho sintetitzo amb una dicotomia molt senzilla. Innovar o maquillar. Si el que estem fent és maquillar el que tenim, no anem enlloc. Perquè seguirem fent el mateix, amb les mateixes pràctiques, amb les mateixes problemàtiques, el que passa que això sí, farem una pàtina de maquillatge que direm, oh, que queda bonic, el disseny de la butlleta o el que sigui. El que hem de fer és innovar i, per tant, aportar elements nous que resolguin problemàtiques velles i que, a més, permetin evitar l'aparició de problemàtiques noves. I això es fa, es pot fer i existeix. En tot cas, quan estem parlant del vot electrònic, intentant ser allò el més objectiu possible, però també crític, podríem dir que, clar, quan parlem de vot electrònic parlaríem d'aquella figura mítica d'Aquiles. Sabeu que tenia tot el cos, el tenia protegit, excepte una petita part, que era el taló. I clar, quan li cau la fletxa al taló, doncs bé, perd la seva capacitat sobrehumana. En el cas del vot electrònic, potser trobaríem que hi ha massa talons. Certament, no tots de la mateixa gravetat, però, com a mínim, per prendre-hi reflexió, n'hi haurien uns quants. Alguns són mínims, per exemple, l'optimisme tecnològic, allò que dèiem abans. Escolti, els que siguin una mica més grans recordaran una publicitat que es feia en el seu moment a televisió d'aparells electrodomèstics per la llar, que deia ponga un favor en su vida, com si la rentadora o el rentavaixelles o la nevera hagués de solucionar la vida familiar. Miri, ponga un favor en mi vida i estic endeutat perquè no puc pagar el favor i potser no funcioni i se m'espatlla. Optimisme tecnològic. Cal ser molt conscients de què pot i què no pot fer la tecnologia. I cal ser molt conscients de que és una eina. No per ser resolt tots els problemes. Però això és un taló petitet. Es dirà habitualment que la implantació d'aquests sistemes redueix els costos econòmics del procés electoral. Mireu, sí i no. Deixeu-me fer una mica la resposta gallega, no diré allò de i l'europea, sinó que diré sí i no. És a dir, sí que redueix els costos perquè a mig i llarg termini els equipaments, el software o les urnes electròniques es van amortitzant i per tant acaben sent molt més rendibles que no pas l'utilització del sistema tradicional. Però no en tant que l'adquisició, la posada en marxa, un cert manteniment té uns nivells encara avui en dia molt elevats econòmicament. Té avantatges? Clar que sí. Té avantatges en el sentit que, i més ara, per exemple, que estem en les dates de la cimera, del canvi climàtic, etc etc, pot reduir l'ús ingent, per exemple, de paper. En unes eleccions a casa nostra, municipals, o el Parlament de Catalunya, o el Congrés dels Diputats, o les europees, quedaríeu esparverats, i suposo, segurament ja ho sabeu, però quedaríeu esparverats
del volum de butlletes que s'arriben a imprimir. Sobretot en el cas de les europees. S'imprimeixen tantes butlletes per candidatura com ciutadans amb dret a vot. I llavors tenim una participació del 40%. Dada, eh? Per tant, calculeu costos que es poden amortitzar en aquest sentit. Següent taula ja més important i que l'hem dit, més i millor participació. Fals. No perquè jo tingui la urna electrònica aniré a votar més o aniré a votar millor. Qui sap què és això de votar millor? Jo en tot cas puc saber què és votar i què és no fer-ho. Però des d'alguns defensors, diguéssim, abrandats del vot electrònic, es diu, no, és que més la gent vota millor, vota més i vota més informada. Mentida. Ma mare, a 68 anys, votaria igual amb paper o amb la urna, en termes de qualitat de vot. Ara, i en termes de participació, doncs depèn si percep que és rellevant aquella elecció o no. On apareixen, comencen a aparèixer problemes? En un element que tecnològicament no s'ha resolt. Es diu, tots aquests sistemes, i ho dèiem abans, eliminen els errors, eviten els errors. I entre aquests errors, eliminen els vots nuls. No hi ha vots nuls en el vot electrònic. Ah, molt bé. Hi ha sistemes electorals al món que no permeten el vot nul. Molt bé, però són molt pocs. La majoria dels sistemes electorals del món permeten el vot nul. I el vot nul no és només un error. És una decisió conscient, moltes vegades, del ciutadà. Exemple. Recordeu quan a Euskadi es va il·legalitzar la candidatura d'Euskal Herri Tarrok? Va haver-hi 120.000, si no em falla la memòria, ciutadans que van votar amb les butlletes d'Euskal Herri Tarrok, conscientment sabent que allò seria un vot nul, però com a forma de protesta davant d'aquella decisió d'il·legalització de la formació Abertzale Basca. Coi, això amb vot electrònic hagués pogut passar? No. Hi ha vegades que les opcions són, escolta, doncs podríem posar un, per exemple, en una pantalla tàctil, doncs, o en el software de votació, un botó que digués anulo el vot. Home, sí, però no és el mateix. Aquell collage que dèiem abans argentí, o aquella rodanxa de llonganissa, clar, no podem posar una rodanxa, llonganissa o xoriço a l'ordinador o a la pantalla tàctil. Però sense caure en aquest histrionisme, sí que hem de poder permetre, jo com a ciutadà no vull deixar aquesta conquesta, us pot semblar una fotesa, però si penseu una miqueta no ho és tant, no vull cedir aquesta capacitat que tinc com a ciutadà de manifestar el meu rebuig a tot. El sistema, els polítics, els partits, el que sigui. I això ho exemplifico votant nul, tatxant la butlleta, o escrivint el que sigui, xoriços, o que sou tots iguals, o el que sigui. O posant una butlleta de cada un estripada per la meitat, el que sigui. No? De fet, ja la tipologia de vots nuls és força curiosa i en certa manera entretinguda. Però jo entenc que això és una fortalesa que té el sistema. I per tant, aquí no hi ha una resposta. Serveix per invalidar el vot electrònic? No. Però serveix per ser-ne almenys una mica, mirar-s'ho una mica més de distància? Modestament, des del meu punt de vista, crec que sí. Un altre taló que tampoc és tan rellevant, però que s'ha de tenir en compte. El que en podríem dir la fractura democràtica. Coneixereu segurament el concepte de fractura digital. Pipa Norris, bretxa digital, etcètera, etcètera. Allò de determinada gent accedeix o no a la tecnologia. A veure, jo crec que avui en dia aquesta fractura digital es va reduint. Per exemple, els índexs de penetració de noves tecnologies, siguin amb smartphones, amb tauletes, amb ordinadors, és exponencial, és brutal, però no podem negar que segueixen havent-hi col·lectius socials, sobretot, bàsicament, dona més de 60 i en nuclis potser no tan urbans, però també, que no acaben de tenir aquest accés en aquestes tecnologies. Per això l'element de gradualisme és vital i de complementarietat, d'addicionalitat dels canals de votació. Perquè, si no, aquesta fractura digital en l'accés a aquestes tecnologies, si implantéssim vot electrònic, en qualsevol de les seves modalitats, al 100%, deixaria fora un col·lectiu. I, per tant, estaríem fent una fractura democràtica inacceptable. Següent taló, la seguretat versus la coacció, allò que deia en Jordi,
crec que és perfecta la seva explicació, igual que amb la verificabilitat individual i col·lectiva. El resum que ell, la presentació que ell n'ha fet és perfecta, no aniré més enllà. És un problema. Clar, en un sistema tan senzill com és el que utilitzem aquí a casa nostra, jo com a ciutadà puc arribar a les 8 del matí quan obre el col·legi, a les 8, a les 9, puc veure tot el procés d'instal·lació de la urna, constatar que la urna està buida, que els membres de la urna no la manipulen abans d'obrir la votació, puc ser el primer de votar, veure que el meu vot està allà dins i apartar-me, hi ha sistemes que no, apartar-me, no entorpir, no generar problemes d'ordre públic, i asseure'm a veure tota la votació, qüestió entretinguda que us animaria a fer algun dia, veure tota la votació per constatar, 1, que ningú afegeix més vots, que ningú en treu, que el meu segueix allí, que es fa el recompte, etc. Clar, això, en Jordi, si al final ho deia, diu, clar, això necessites matemàtic, no gran criptogràfic, però un matemàtic que pugui conèixer. Recordeu aquella figura de l'expert, del tècnic, l'aparició d'aquest tècnic? Aquí genera conflictes, almenys des del meu punt de vista és potencialment conflictiu, sobretot garantir aquesta verificabilitat individual, tot i que hi ha mecanismes, com ell deia, i també, sobretot, la col·lectiva o la universal. L'acceptació ciutadana jo crec que ja no és un taló, que el podríem tatxar. Jo crec que els ciutadans, almenys per estudis, a més que havien fet en processos de votació electrònica a Madrid, quan va començar el programa Madrid Participa, la gent estava encantada amb el vot electrònic, i havien fet al voltant de 2.000 enquestes, i el 90% deien que, escolta, que cap problema, a més gent gran, gent amb estudis, sense estudis, amb nivells d'ingressos alt, baix, tothom ho acceptava i deia, està encantat, fantàstic, escolti, vostè ho utilitzaria en unes eleccions polítiques? Oh, i tant que sí. Què preferiria? Bueno, igual jo aniria a votar de manera tradicional al col·legi, per aquell element de socialització, de la litúrgia del vot, d'anar el diumenge al col·legi, però també ho faria servir. Per tant, acceptació ciutadana plena. Més problemàtica és l'acceptació política, dels actors polítics. I finalment, l'últim taló, que va lligat amb aquesta verificabilitat, però que seria, diguéssim, l'element extern de l'observació, la e-observació. Alguna cosa s'està treballant en aquest sentit. Tot i que el CRIMER, amb un paper, un document de treball sobre l'observació de processos de vot electrònic, han començat a treballar-hi, però encara manca, sobretot per el lligam entre l'observació electrònica o l'observació electoral de processos de vot electrònic i la verificabilitat individual i col·lectiva o universal. Finalment, clar, si ens plantegem una cosa que els economistes o això els agrada bastant i que al final un acaba, perquè és bastant gràfic, féssim un DAFO, allò d'habilitats, amenaces, fortaleses, oportunitats, sobre la viabilitat del vot electrònic a Catalunya i a l'estat espanyol, sense mirar el quadre, jo us podria dir, si és viable, no s'implantarà. Si és viable per totes les raons, més enllà d'aquests talons que dèiem que són solventables, i a més hi ha gent com Saitel i estan treballant, i altres firmes hi estan treballant de manera molt seriosa i amb seny i amb ganes, per tant, és viable, i a més com a eina addicional, com a canal complementari, etc., és viable. Clar que sí. Es portarà a la pràctica? Ho sento. No. I tant de bo m'hagi de menjar aquest no amb patates i amb, com els meus fills, amb una mica d'aquest xup per sobre. Perquè seria el primer encantat. Per què dic que no? Mireu, per algunes qüestions bàsiques que, per exemple, estan a l'arrel de les debilitats de la implantació d'aquest sistema o d'aquestes eines de vot electrònic. Primer, tenim un sistema electoral excessivament senzill. Una butlleta en un sobre opac, en una urna transparent. S'ha acabat el bròquil. Ja està. No hem de fer ordenacions de preferències, no hem de marcar, bé, el Senat, però el Senat el vot de preferència l'utilitza menys del 5% de la població. No hem de marcar moltes creus, no hem de pintar òvals, no tenim un gran llençol que hàgim d'anar seleccionant, que sé jo, posem pel cas, en el cas de la circumscripció de Barcelona, les properes eleccions al Congreso de los Diputados,
No tenim un llençol de 400 noms que n'hagin de triar obligatòriament 31, o com a victòria que has d'ordenar 21 candidats de l'1 al 21 perquè si no el vot no és vàlid. Ah, tenim un sistema el més senzill del món. Butlleta, sobre opac, urna transparent. Ara permeteu-me una nota al peu de pàgina que si no la dic rebento i que sempre aprofito per dir-la. Això en el cas espanyol. Perquè en el cas català, després de 35 anys, hem estat incapaços de tenir un sistema electoral propi, una llei electoral pròpia. Hi ha hagut diferents intents, en els quals, per exemple, el darrer s'incloïa l'utilització de vot electrònic. Però, segona debilitat, absència de voluntat política. No ja d'implementar el vot electrònic, no, és que inclús d'elaborar una llei electoral. Llavors, clar, a casa meva, quan diuen s'ajunta la fam amb la gana, s'ajunta que tenim un sistema hipersenzill, el més senzill, amb manca de voluntat política. Hi ha una percepció falsa de que la introducció de sistemes tecnològics fan que s'escapi el control dels actors, dels partits, una part de la campanya, una part de del condicionament del vot o de la lluita pel vot. Petit exemple que no té res a veure amb el vot electrònic, però que il·lustra això. Crec que és des del 2007, no ho tinc clar, crec que és del 2007, hi ha un acord del Parlament de Catalunya, dels partits del Parlament de Catalunya, per fer una tramesa conjunta de la publicitat electoral i de les butlletes electorals en cadascuna de les convocatòries. Sabeu quantes vegades s'ha utilitzat aquesta tramesa conjunta? Com deia aquell, cero patatero. Per què? Perquè tots els partits, legítimament o no, han volgut mantenir la tramesa individualitzada. Un els envien a un lloc, o uns a l'altre, o el que sigui. És aquesta idea de, que en Jordi ho apuntava, la tangibilitat del procés, que crea una falsa idea de control sobre el resultat final. Fals. I la prova del nou la tenim aquest cap de setmana a Venezuela. Si això fos cert, que el sistema de votació pot condicionar el resultat, creieu que l'oposició hauria obtingut 2/3 parts de la cambra legislativa? En un entorn quasi dictatorial? No, eh? Amenaces. El que dèiem abans, aquesta possibilitat d'exclusió social, tot i que cada cop és menor, el problema de la verificació i l'auditoria, que ja s'ha apuntat anteriorment, fortaleses. Podríem dir-ne reducció de l'abstencionisme, allò que dèiem abans, en col·lectius potencialment favorables a la utilització d'aquests mecanismes. Primer, per alta familiaritat funcional, és de preveure que si s'oferís en el període de vot anticipat el vot electrònic, sobretot a joves, a usuaris nadius de les noves tecnologies, seria, mira, potser una possibilitat més de que s'hi enganxessin i participessin. O, per exemple, aquests expatriats que tenim arreu del món i que no poden acabar de fer realitat l'emissió del seu vot. Com a oportunitats, una referència gairebé, si un no la diu, sembla que no queda bé, que és allò de la governança, la millora de la governança. Certament, no només el vot electrònic, sinó totes les tecnologies poden ajudar, ben emprades com a eines, a millorar la governança i, òbviament, aquesta capacitat d'aprofundiment democràtic. Perquè, a fi de comptes, això seria cert si, i només si, estiguéssim innovant i no pas maquillant. Perquè aquest, malauradament, acaba sent la dicotomia. Fem el mateix amb una mà de pintura o realment passem a solucions que aporten, tenen exigències noves, però que aporten també valors afegits que jo crec que són interessants i que hauríem d'integrar en els nostres sistemes. Per tant, fins aquí i moltes gràcies. Bé, en tot cas, mentre l'Isma ho acaba d'arreglar, agafo la paraula de Josep Maria i per posar una mica d'optimisme, i jo que sóc, com ha dit l'Isma, el president de l'Associació Catalana de Municipis, i sóc dels que dic que els canvis, molts canvis, venen des de la base, no?
doncs la revolució, moltes de les revolucions comencen als ajuntaments i per tant doncs els ajuntaments som els que fem proves pilot de tot això. I a Premià de Mar doncs vam fer una prova pilot sobre una consulta popular sobre l'expropiació o no d'un terreny, i en tot cas primer jo us explico breument què és el que anàvem a fer amb aquella consulta i després entraríem a valorar el tema del vot electrònic. Us presento Premià de Mar. Premià de Mar és un municipi que està a 20 quilòmetres d'aquí, forma part de la comarca del Maresme. Segons l'IDESCAT del 2014 són 28.000 habitants amb una superfície de 2 quilòmetres quadrats i té una densitat de 13.300 persones per quilòmetre quadrat. Som la quarta ciutat més densa de Catalunya i juguem la categoria d'Hospitalet, Santa Coloma, de grans ciutats. Per tant, vull dir, és un municipi altament dens. Nosaltres ens centrem a fer la consulta popular sobre l'expropiació d'una peça, d'un terreny urbanístic, és Can Sant Pere, que si mireu doncs està en el vell mig del poble, diguem el melic del municipi. Està rodejat de cases, és una antiga fàbrica textil, s'hi van acabar fent paracaigudes aquí, l'únic que la fàbrica se'n va anar cap al Vallès i va deixar doncs totes aquestes naus aquí abandonades, no? Aquesta és la façana que ja es veu que ja s'ha deteriorat i tot. Nosaltres vam fer la revisió del Pla General Urbanístic. L'Ajuntament va decidir que on era Can Sant Pere, 7.000 metres quadrats es destinessin a zona verda, evident. Si som un municipi tan dens, el que necessitem són places i espais per anar a respirar i a fer el que fem als mediterranis, que és sortir al carrer i gaudir del carrer i de la climatologia. Per cert, us he dit que estàvem al Maresme, concretament Baix Maresme, i si li hauríem de dir d'alguna manera, li podríem dir que és la Califòrnia catalana, perquè és un lloc on la climatologia és excepcional, no? Per tant, estem en un lloc on sortim al carrer permanentment. No, és un lloc on no fa massa fred, no? Per exemple, a Vic, suposo que haurà sortit de casa, devia fer fred. A Premià sortim així i no ens passa res. No? Destinàvem 7.000 metres quadrats a zona verda i 2.500 equipaments públics i li donàvem la edificabilitat que podia tenir tot aquest espai, li donàvem a les afores, si veieu allà amb una rodona, a les afores de Premià de Mar. No? Dèiem, escolta'm, doncs el que vostè podria construir aquí, li deixem construir, però fàgim una cosa, fem-ho a fora i al vell mig deixem posar una plaça, un espai, no? Un petit parc central, perquè doncs, bé, doncs podem gaudir aquest espai. Però tenim una sentència judicial que ens invalida el Pla General Urbanístic i ens obliga a donar-li una llicència d'espai industrial, que és el que ens havien demanat, una llicència d'espai industrial. Nosaltres li vam dir que no podia posar una indústria en el vell mig del municipi. De fet, guanyem una sentència només amb la raó del trànsit, de com poden entrar camions en un municipi tan... És que és molt complicat, no? I diguem-ne que acabem perdent i li hem de donar la llicència d'activitat industrial. A partir d'aquí, a partir d'aquesta notícia, creix una... es reedita una plataforma que hi havia hagut antigament, perquè aquest és un espai que fa anys que ens estem discutint a Premià, fa més de 12 anys, alguns hi volien edificar, alguns no, al final nosaltres vam decidir donar verda i equipaments i tot plegat. Doncs es redita una plataforma ciutadana que impedeix l'enderroc de l'edifici, perquè l'empresa diu, bueno, ja que tinc llicència per fer una activitat industrial, tiro a terra totes les naus i vaig a construir una activitat industrial. Es redita, hi ha molta activitat. Aquí veieu que, bueno, no sé si ho veieu, però hi ha una pancada que diu ni pisos ni permutes, que en Sant Pere lluita. No? Doncs hi havia un grup de gent que deia, escolta, ni pisos aquí ni pisos allà en tenim prou, no? Vull dir, estava bastant debatut aquest espai tan cèntric i tan... I ja dic, fa més de 10 anys discutint-nos, no? Val? Per tant, bueno, era una cosa que feia xup-xup, per entendre'ns, és aquelles coses de que, bé, doncs no pots prendre una decisió així unilateralment, sinó que les de tenir molt ben consensuades. Tot i això, estàvem pendents de la sentència del Pla General Urbanístic, que la sentència del Pla General Urbanístic ens deia si el canvi que li havien dit de el que vostè podria edificar aquí, li deixem edificar allà. Estàvem pendents d'aquesta sentència. Tenim una sentència que de moment li havíem donat activitat industrial. I estàvem pendents d'una altra sentència que ens donés o no la raó de dir, bueno, el que vostè hagués pogut edificar aquí, jo li deixaria edificar allà. Habitatges, En el cas que es volgués canviar d'indústria a habitatges, vostès podien fer-ho allà,
no fer-ho en el vell mig del municipi. Estem pendents d'això i aleshores nosaltres, com us he explicat, veiem que el futur de Can Sapieves ha sigut molt important. Tenim un govern aleshores amb una majoria molt potent, molt forta. Som 14-21 regidors, dos terços del consistori, amb un pacte de Convergència, Unió i PSC, que són, permeteu-me complir un petit parèntesis, doncs, partits tradicionals, que ara se'n diuen tradicionals, doncs aquests partits tradicionals formem dos terços del consistori i decidim que és una decisió molt important pel municipi. El projecte que tenia el PSC era antagònic al que tenia Convergència i Unió i per tant diem, doncs escolta'm, com que no acabem de veure les coses iguals i com que és un tema que ha fet molt de xup-xup, que la gent s'ha discutit molt, que hem tingut manifestacions, uns a favor, els altres en contra, doncs farem una cosa. Vam dissenyar què faríem amb Can Sampere. I el procés acabava que si acabàvem perdent totes les sentències i tot acabava anant malament, en el pitjor dels casos, faríem una consulta popular sobre l'expropiació. Preguntaríem al poble si hem d'expropiar o no hem d'expropiar aquest terreny. Perquè era l'única alternativa. Quan ja perds totes les sentències judicials, és veritat que ens trobàvem amb una empresa molt potent, urbanísticament parlant, i per entendre'ns, doncs, ja som un ajuntament petitet, mitjà, i doncs les batalles judicials nosaltres les lidiem amb una llança i els altres venen doncs, amb armament pesat. Clar, doncs, en el cas de que ho acabéssim perdent tot, doncs això faríem una consulta popular. Què vam fer? Ens vam anar a Suïssa. No aporta res. No cal anar a Suïssa, no cal que associeu polític Suïssa a portar coses allà. No, vam anar a aprendre'n d'allà. Val? Ells són el país de referència a nivell mundial de la democràcia participativa, de la democràcia directa, i ens vam anar a Suïssa a veure com funcionava un procés, un referèndum. Val a dir, deixeu-me fer un petit parèntesis, que allà la Constitució la canvien sovint. Aquí no es pot. Però allà la canvien sovint la Constitució i, a més a més, quan un ciutadà va votar el canvi de Constitució ja li envien com quedarà escrita la Constitució i vota sí o no aquest canvi, no? Per tant, és un país avançat, dius, bueno, doncs ja el tinc de referent, ens vam anar a veure allà. Què vam fer? Vam anar a visitar un cantó que no feia el vot electrònic. Sí que a Suïssa, em sembla que s'ha dit, hi treballeu, hi ha algun cantó que sí que fa el vot electrònic, però nosaltres vam anar al cantó de Zuric i no hi havia vot electrònic. Que, obro un altre parèntesis, un dels problemes que després en parlaré, aquí hi ha un problema, jo crec, bàsicament de confiança. De confiança. Perquè un suís, quan diposita una papereta de vot, la diposita amb tota la tranquil·litat que ningú obrirà el sobre i ni ningú mirarà què ha votat. El vot per correu d'aquí, que heu parlat vosaltres, a Suïssa hi ha una urna que està oberta durant 30 dies de votació, perquè tenen un període de 30 dies de votació, que jo hi poso un sobre, amb el sobre dins de la papereta i la meva identificació per votar. I ho llenço a dins d'una urna. I algun funcionari obre el sobre, mira que jo puc votar, i no obre el sobre, jo tinc la confiança que aquest funcionari no obrirà el sobre per mirar amb què ha votat en Miquel. És un tema de confiança. De tanta confiança que aquí tenim... com s'hi diu allò que fem els partits en les eleccions? Apoderats interventors, que estem allà, no? Quan aneu a votar veieu allò, Convergència, PSC, no sé què. Bueno, ara és Democràcia i Llibertat, no és Convergència, no? Tenim allò allà i anem allà i els veiem allà tots ben posats, no? A Suïssa agafen la urna, que hi ha dues persones ara allà, que jo si la dona no hi pot anar em firmo un paper i voto per la dona, també em deixen votar per la dona, votar el seu vot, però puc fer-ho. Llences el papereta, la urna se l'emporten a un lloc que és el Col·legi Central, no sé com li deuen dir, i a partir d'aquí doncs van comptant vots. Els compten amb màquines de comptar bitllets, com que és Suïssa, doncs això, però compten els vots amb màquines de comptar bitllets. Però amb tota la confiança que hi ha una sèrie de voluntaris que estan fent això i que jo, ciutadà, sé que ningú farà trampes. Sé que ningú farà trampes. Perquè sé que si hi ha algú que fa trampes, sé que hi ha una legislació molt potent contra la persona que fa trampes. És més, a Zuri concretament vam estar amb el que era coordinador de les eleccions.
i ells tenien, clar, fan un referèndum cada 3 mesos i saben més o menys per barris quin comportament electoral tenen. I quan veuen que hi ha alguna cosa que no acaba de funcionar, el mateix coordinador, que no acaba de funcionar, no, que no acaba de ser de la mateixa tendència de sempre, el mateix coordinador agafa i aquell barri se'l queda i diu, escolta'm, això s'ha de revisar, tot ben revisat. Però fa un coordinador en funció de la tendència del vot. No perquè hi ha hagut algú ha fet una denúncia, no, és un sistema de molta confiança, que és un sistema que aquí no tenim, no? En tot cas, nosaltres fèiem una consulta i la fèiem presencialment, la tradicional, i electrònicament. La presencial que vam fer? Doncs, en lloc de fer tantes meses com unes eleccions normals, vam distribuir el municipi en 5 llocs, que són les 5, en 5 barris, diguem-ne, que són les 5 rodones que serien les escoles electorals. Vam fer 9 dies de votació. 9 dies. Vam allargar el període i vam dir, no fem, perquè clar, aquesta més el gènere tonto, anar tots a votar el diumenge. Quan dius, és que a mi em va millor votar entre setmana, doncs, no? Doncs jo voto i vam votar això durant 9 dies. Hi havia espais que es podia votar tots els 7 dies, tots els 9 dies, i hi havia espais que el cap de setmana no. A més, vam innovar, vam inventar una urna que anava falcada a la paret, que tenia una webcam com aquella que hi ha allà, no sé si és allò, deu ser més bo, del que posàvem nosaltres, val? Amb un rellotge. Perquè jo sabia que quan tancaven el centre cívic, la urna aquella, algú, el personal de neteja, que és el que es queda després, podia anar a posar paperetes. Podia anar a fer-ho. Doncs nosaltres teníem una càmera i tu podies mirar, estiguessis on estiguessis, miraves totes les escoles, les podies mirar a les 3 del matí. Si tens insomni, bueno, doncs no tinc res més a fer, doncs vaig a veure la urna del centre cívic. I t'estaves allà a l'estona, bueno, fins que et vingués la sort, però clar, com que no passava res, doncs, clar, hi havia una càmera enfocant una urna i no, clar, no? Però bueno, vam innovar i vam fer unes urnes, que ja les tenim, i ens les hem quedat, les webcams i rellotges també, ho tenim tot, val? Per, si torna a haver-hi un altre procediment. Però per què? Perquè volíem garantir la seguretat. Perquè sabíem que en el cas que guanyés el sí, guanyés el no, podria ser que algú digués, ah, és que aquí s'han fet trampes. D'aquesta manera garantíem que no s'havia fet cap ni una trampa. A més vam fer un conveni amb el síndic de Greuges perquè fos el que validés tot plegat. I el síndic de Greuges, conjuntament amb un consell, vam crear diversos consells, segons el nostre reglament de participació ciutadana, vam crear diferents consells, un d'ells era el consell assessor, que l'Ismael Peña va participar amb nosaltres, perquè ens ajudava també a fer les coses tan bé com sapiguéssim, perquè la primera vegada que muntàvem, crec que es muntava una consulta d'aquestes característiques, com a mínim a Catalunya. Per tant, havíem de garantir la seguretat, 9 dies de votació, 5 meses i un sistema senzill. Una papereta? Sí, no. La pregunta era complicada, però la vam pactar tots els partits polítics i clar, diguem-ne que era molt difícil això posar-nos d'acord, perquè hi havia els sis, hi havia els nos, hi havia el no sé què, hi havia no sé quantos. Val a dir que tots els partits defensàvem el sí a l'expropiació. I va haver-hi partits que ens van demanar, si tots els partits estem defensant el sí a l'expropiació, per què coi fem una consulta? És una pregunta que ens podem fer tots, no? Jo vaig ser dels que va defensar i em vaig imposar, i bueno, també faig d'alcalde, em vaig imposar i vaig dir, té un cost entre 6 i 8 milions d'euros, segons el que hem calculat. Això suposa més del 25% del pressupost de l'Ajuntament. Això significa hipotecar el futur durant uns quants anys de l'Ajuntament. Això significa augmentar impostos dels ciutadans. Té una sèrie de connotacions que els ciutadans tenen dret a decidir. I no només els hem de cridar cada 4 anys, sinó que els hem de cridar més sovint. I fent consultes d'aquestes característiques, nosaltres ens podem anar mullant tots plegats, ciutadania i polítics, a segons quines decisions, no prendre-les unilateralment els polítics, sinó que les podem prendre conjuntament. Per entendre'ns, quan un ciutadà posa una papereta en una urna en unes eleccions, en aquest cas municipals, no ens va firmar un xec en blanc. Ens va donar la confiança per liderar un municipi, per liderar l'Ajuntament del municipi. Però no ens va donar la confiança, no ens va firmar un xec en blanc per prendre qualsevol decisió. Per tant, evidentment, no totes les decisions les pots prendre fent consultes, però sí que les de gran calat, les que són més, diguem-ne, més importants, sí que les pots consultar a la ciutadania. Vot presencial, vot electrònic,
fèiem una prova pilot, no podíem tenir errors. Vam buscar la millor empresa del món mundial i casualment doncs, va ser Cycle. I a més és catalana, tu. Saps què vull dir? Que d'allò que dius, home, doncs tant pel cercle no cal anar, no cal anar a ningú lloc perquè vas allà. Va, recordo que el gerent va anar a l'empresa, va tornar, diu, allà són 200 o 300, no sé quants sou. Treballem? Són 250. Quants? 250 a Barcelona. 250 a Barcelona, que són una sèrie de malalts que estan allà tot el rato treballant per garantir la seguretat. Miquel, estigui tranquil, no? I va, doncs, escolta'm, doncs vinga, aquesta gent. No? Havíem de garantir la seguretat també, i ens la van garantir. Ell ha explicat el sistema que ens van explicar quan vam visitar-ho, més o menys. Per tant, nosaltres teníem la confiança de que era un sistema segur. De fet, el número que munten, perquè és un número, que és quan es donen les claus les tenien tots els partits polítics, i una clau la tenia el síndic de Greuges, que va venir, va posar el codi, i aquest ordinador va quedar tancat durant els 9 dies a la caixa forta de l'Ajuntament, i després, doncs, a l'hora de treure les va anar, es va gravar tot, es va portar, van obrir l'ordinador, van obrir la urna electrònica, bueno, va ser, doncs, bueno, una mica d'espectacle, però també perquè dona molta garantia del procés, no? També és veritat que ens hi jugàvem poca cosa. Amb unes eleccions, aquestes com les del 20 de desembre, és possible que hi hagués hagut una sèrie de persones que haguessin volgut fer trampes. Jo dic, no ho sé, i nosaltres ens hi jugàvem poc. De fet, amb el vot per correu, a Barcelona mateix, amb el vot per correu del 27 de desembre, si no recordo malament, el vot per correu de la província de Barcelona, el resultat és que donava un 18% més de la mitjana, del vot per correu de mitjana, era un 18% major amb dos partits, que eren els que demanaven la independència de Catalunya, Junts per Sí i la CUP. O sigui, si haguéssim pogut votar tots els que estaven a l'estranger, hagués modificat el resultat electoral del 27 de desembre, segur. Però hi va haver-hi problemes, no van arribar les cartes, no, diu, cosa que amb el vot electrònic no hagués passat. Havíem de fer una inversió. Després ja s'ho detallat perquè tot això va ser un procés molt transparent i el web està tot explicat. I a més també havíem de fer una màquina que senzilla i ràpida. Fixeu-vos una cosa, un ajuntament per fer una consulta popular ha de demanar permís al Consell de Ministres. Per fer una consulta popular si fas un pavelló o no fas un pavelló. Cuidado, Per agafar el padró has de demanar permís al Consell de Ministres. I el Consell de Ministres t'autoritza al cap d'un any si ho fas o no ho fas. Recordo Sant Celoni amb un àrea, amb una àrea de... Com a dir? Àrea de... Residència estratègica. Si es feia o no es feia, va demanar al Consell de Ministres, però com que tenia tant, van fer la consulta, va sortir que no, crec que va ser, i va arribar al cap del temps, va arribar la resposta al Ministeri i va dir, vostè no pot fer la consulta. Diu, bueno, pues ja l'he feta jo. Vull dir que no podem arreglar això, no? Imagineu-vos a quin país estem o a quin estat estem, que per preguntar si un ajuntament ha de pujar els impostos als seus ciutadans, als seus accionistes, als seus veïns, com li voleu dir, resulta que es demana permís a Madrid, al Consell de Ministres, i ells t'han d'autoritzar. Ja, doncs, tampoc no acabem de ser un país normal. En tot cas, el vot per internet. Vam enviar una carta, ens la van fer ells, la carta, ens la va fer l'empresa Cytel, en la qual vam creuar els DNIs, si no recordo malament, vam creuar els DNIs i amb els sistemes de seguretat, i llavors ens van donar les cartes, crec que les cartes les van donar, i nosaltres les vam enviar. Val? Per un sistema senzill de vot que et donava un password, per cert, si no puc fer una consulta, si no demano permís al Consell de Ministres, vol dir que no puc agafar el padró. No puc agafar el padró. Per tant, què he de fer? Ampliar el padró. Com ho faig? El que vam fer el 9N. Els més de 18 fins... A partir de 18 anys, més de 18 a 16. D'aquesta manera hi havia una escletxa en les lleis en la qual et podies colar i dic, jo com que no agafo la massa del padró, sinó que l'agafo més gran, puc fer una consulta. Ara amb la sentència del 9N, això potser segurament sabràs tu millor que jo, no ens deixen fer això. Ens diuen, vostè no pot agafar el padró i una miqueta més, vostè pot agafar el padró i una miqueta menys. Per tant, què he de fer? El dissabte han de votar els homes i el diumenge les dones, per exemple. O el dissabte al dematí hem de votar els de 18 a 30 anys i a la tarda de 30 a 45 funcionem així en aquest estat. Per preguntar si hem de pujar els impostos o no hem de pujar els impostos. Un ajuntament.
Així funcionen les coses d'aquest estat. Per tant, ells ens van fer una carta, ens van fer un password, amb aquest password un ciutadà podia votar, amb aquesta paraula clau, i a més ens van donar l'oportunitat d'una cosa. Com que durava 9 dies, jo durant aquests 9 dies podia canviar el vot, podia votar tantes vegades com volgués, sempre que quan votava invalidava el vot anterior. Podia ser que, com que es van organitzar una sèrie de xerrades i es va fer una campanya, entre cometes, electoral a favor, o a favor, tots érem a favor, podia ser que algú que hagués votat no el primer dia diu, bueno, pues vaig a la xerrada dels de la CUP, per exemple, o dels del PP, és igual. Coi, aquests m'han convençut, tu, saps què? Vaig votar que no, mira, m'ho repenso, vaig votar que sí. Jo crec que això suma també en el procés, de que pot ser que durant un temps, doncs, home, jo canvio d'opinió. I a més, teníem la possibilitat, perquè ens feia por, de que la meva mare, que es diu Mercè i té prop de 80 anys, rebés aquesta credencial de vot i em digués, nen, jo no aniré a votar. I què fa el nen? Doncs agafa la papereta i, com que sóc molt mala persona, li agafo la paraula clau, li agafo el seu DNI i voto jo electrònicament. Val? Però la meva mare, la Mercè, resulta que l'últim dia diu, ara aniré a votar, tu. Ara aniré a votar. Quan ella anava a votar presencialment, el vot presencial invalidava l'electrònic. Per tant, podia ser que jo, que era una mala persona, que li havia pres el vot a la meva mare, ella al final acabés invalidant el meu vot perquè anava a votar presencialment. Bueno, és un element més de garantia. Per què? Doncs perquè no podem utilitzar el DNI electrònic, perquè tot són complicacions de l'Estat, perquè tot són problemes, i dius, bueno, m'he de buscar el meu sistema, no? Davant de tants problemes, m'he de buscar el meu sistema. Val? Per tant, ens donaven aquestes garanties. Ja t'ho diu aquí, si es vota dues maneres, per internet i presencialment, el vot d'internet quedarà anul·lat abans de l'escrutini. Aquí vam fer un vídeo molt, bueno, molt campatxano, per entendre'ns, però vam fer un vídeo explicant-ho a la gent i veiem com ho podíem fer. Resultats. La consulta va tenir poca participació. No va tenir més que les que s'han fet darrerament. El 2006 a Donosti es va fer una consulta, va tenir un 6,5% de participació. El 2009 a Sant Adrià, les tres xemeneies, sabeu si s'havien de... 9,1%. El 2010 a Barcelona, amb la Diagonal, us en recordeu tota aquella campanya mediàtica, tanta força, l'alcalde, he votat, diu, no, vostè no ha votat, o al revés, 12,1%. 2014, Riudellots, 9%. I aquí ve la campanada. 2014, Altafulla, 31,72% de participació. Altafulla, 31,72% de participació. Per què en va tenir tanta? Perquè va fer coincidir la consulta popular amb les europees. I va dir, vostè vagi a votar per Europa i de pas decideixi el futur del seu municipi o el futur de la plaça del seu municipi o això. I no va haver-hi cap problema. No va demanar permís al Consell de Ministres, va demanar permís a la Junta Electoral. La Junta Electoral va dir, miri, vostè mentre estigui separat de l'escola electoral i no intercedeixi amb les eleccions, faci el que vostè vulgui, no? Per tant, pot fer la consulta que vostè vulgui. Val? Quin resultat vam treure nosaltres? 8,41. Diguem-ne d'aquells, la mitjana que teníem, baixeta. Per què? Bueno, doncs per molts motius. Potser perquè la gent no hi està acostumada, potser perquè la gent no confia en què el seu vot acabi sent la realitat, pel que sigui, vam tenir una participació baixeta. Val? Va guanyar el sí a l'expropiació d'una manera claríssima. En total. Segons forma de votació, presencial o electrònic, i aquí ve la sorpresa. Vot presencial. 20 persones més van votar electrònicament sí. 23 persones menys van votar electrònicament no. Un vot més nul i va tenir un resultat de diferència de 12 vots, electrònica i presencialment. Dels pocs que vam anar a votar, la meitat va votar electrònicament i la meitat presencialment. La ratlla és aquesta. Jo crec que és una dada a tenir sobre la taula. Vam anar-hi pocs, però la meitat vam votar electrònicament. Si nosaltres poguéssim accedir al vot, al padró,
Segurament moltes de les qüestions que deia en Josep Maria sobre la fractura electrònica, nosaltres amb el padró podríem saber no qui ha votat i qui no ha votat, sinó, per exemple, els percentatges segons l'edat. I electrònicament, si ha votat poca gent major de 60 anys, doncs potser nosaltres ens podíem tenir un especial reforç a la primera consulta, portant ordinadors portàtils als casals d'avis, explicant com funcionava i donant l'oportunitat de votar electrònicament per ajudar, no ho sé. Podíem, si haguéssim vist que els joves no van votar, haguéssim pogut anar als instituts a demanar que votin. Totes aquestes dades no les tenim. No les tenim i no les podem utilitzar. Però el resultat és aquest. Un element que també m'agrada parlar-ne, perquè en Josep Maria diu no s'estalvia tant. Aquesta noia, la Maria Concepción Campos, és la secretària de l'Ajuntament de Vigo. Va fer un article fa una setmana sobre l'estalvi del que suposaria el vot electrònic. Nosaltres tenim penjat el que ens va costar la consulta. Ens va costar 43.292 euros i la part més cara va ser el vot electrònic fet amb Cycle, és cert. Vam fer una consulta. Jo no sé si tots els ajuntaments de Catalunya li anéssim als senyors de Site i els diguéssim, escolta, nosaltres voldríem fer tantes consultes, vostès ens arrodonirien el preu? Jo crec que ens ho farien, o ens ho podríem fer. Què vol dir això? Que podríem rebaixar els preus del que ens costa el vot electrònic. Val? I segurament, bé, tot el paper que vam escriure i que vam gastar, perquè jo veia, diu si es fan tantes paperetes com votants, com persones amb dret a vot. Com candidatures i votants. Més les que fem els partits, que també fem més que les altres. Vull dir que aquí fem malbé una mà d'arbres que no vegis, no? Sí. Aleshores, els resultats són aquests. Una consulta com aquesta, que hi participessin 2.000 persones, a Premià de Mar ens va costar 43.000 euros. Ens vam buscar la vida i vam trobar subvencions perquè no ens costés ni un sol euro. Val? Però sí que és veritat que el vot electrònic va tenir un pes important amb els costos. Tota la informació que us he donat està en aquesta pàgina web, consulta.santpere.premiamar.cat. Hi podeu accedir, podeu mirar l'informe d'incidències, els informes del secretari, de l'interventor, d'un secretari d'estat en excedència, perquè la secretària ens va fer un informe negatiu per fer la consulta. Tot ho trobareu aquí. Tot ho trobareu aquí. I dues reflexions per acabar. Això és una pàgina web del govern basc. Aquí t'explica on del món es fa vot electrònic i on del món no es fa vot electrònic. Val? Si tu mires bé, dius, hòstia, a pocs llocs es vota electrònicament. A molts pocs llocs es vota electrònicament. Val? Per tant, doncs, potser sí que aquí una miqueta el pessimisme de Josep Maria, doncs potser sí que l'hauríem de tenir, no? Però jo sóc fill d'una família humil i tinc un ofici normal i corrent com tothom, i si accediu al web de l'Ajuntament de Premià de Mar veureu que l'alcalde de Premià de Mar cobra 46.000 euros bruts a l'any. 46.000 euros bruts a l'any. Sóc pare de tres fills, tinc la sort de ser pare de tres fills, estic casat i vinc amb un pis que el vam comprar. I l'entitat bancària que ens va donar el crèdit, a mida que hem anat avançant de quan a mida que hem anat avançant en el temps, doncs m'ha donat la possibilitat de mirar els meus comptes a través d'aquí. Val? Els meus comptes són els que són, us ho podeu imaginar. Tres fills, hipoteca, i ara és allò que estàs allò ajustadet, no? Per tant, jo els moviments que puc fer econòmicament són molt pocs, molt pocs. Però amb la meva empremta digital puc encendre el telèfon i amb la meva empremta digital puc fer moviments en el meu compte bancari. Si jo tingués una pila de diners al banc, si en tingués moltíssims, també podria fer els moviments bancaris amb el meu dit. Per tant, si jo pogués moure milions d'euros amb el meu dit, per què no puc votar electrònicament amb el meu dit? Moltes gràcies a tots tres. Tenim una estoneta per preguntes, qüestions. Crec que algunes han vingut per Twitter. Primer us dono la paraula a vosaltres, que esteu aquí. Si no n'hi ha cap, sí, comencem per la... Allà darrere.
Gràcies. Tot i que ja ho sospitàvem, potser hem pres avui consciència de totes les dificultats i laberints pels que passa tot un procés de votació, sigui electrònic o sigui tradicional. Hi ha alguna mena de rànquing, puntuació, índex, barem, que qualifiqui la qualitat d'un procés electoral, no sé, per territoris, països o per convocatòries? Em refereixo en que tingui en compte doncs, la fiabilitat amb la que arriben els vots de l'estranger, la fiabilitat de la privacitat dels votants. Hi ha alguna mena de rànquing que ens situï? Existeix això o no existeix? Segurament a IDEA o a AIFES, o inclús al Centre Carter, podries trobar, no sé si tant un rànquing estandarditzat de tots els països, però podries trobar alguns tipus de referències. El problema amb aquests rànquings, per exemple, Freedom House, però ja és més de funcionament, el disseny sistèmic i de rendiment del sistema polític en el seu conjunt, el problema amb aquests rànquings és el que passa sempre amb les classificacions. Si vols que agafin un espectre molt ampli de casos, els criteris van perdent en finesa. En canvi, si agafes un aspecte molt concret i el vols mesurar molt fi, et pots trobar que la dispersió de resultats sigui immensa. És a dir, hi ha sistemes que podríem dir que són democràcies electorals, Mèxic, i que en termes electorals podries dir tenen un bon rendiment, però és que el sistema polític en el seu conjunt és gairebé un estat fallit. I al revés. Sistemes electorals que funcionen malament, funcionen tots bé, però vull dir, funcionen malament. Jo crec que el tema del vot postal, i sobretot pels expatriats a l'estat espanyol, és una xacra mundial. Jo us recomano, segurament ho coneixeu, però us recomanaria, a més d'aquesta iniciativa que deia l'ISMA, mareagranate.org, que són la gent a l'exterior que s'han anat agrupant, han fet inclús estudis, i hi ha home, força seriosos, hi ha un dossier d'unes 24-25 pàgines, sistematitzant tota la informació que tenen dels problemes de gestió del vot a l'exterior. Llavors, clar, tu podries dir, home, estat espanyol, democràcia, primer món, Europa, tal, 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 però en canvi el sistema electoral queda en precari. Sí pots trobar, més que rànquings llistats, com el que apuntava ara en Miquel, per exemple, aquesta web de la Direcció General de Processos Electorals del govern basc, on et fa una mica el recompte dels casos de vot electrònic que hi ha, les pràctiques, les proves pilot, etc etc. Però, vaja, no sé si no em referia tant a rànquing per comparar territoris, sinó a si s'hagués d'auditar, per exemple, si es pogués auditar per una empresa, per una auditoria, doncs se li podria dir a un ciutadà, vostè, en aquestes eleccions, en aquest país, té unes garanties del 98,5% de que el seu vot comptarà. Estaria bé, però... Aquí, si vols, després ho discutim més abastament, però jo aquí faria l'esmena al principi d'aquests rànquings. És a dir, tu quan vas a Freedom House i et diu estats més amb un índex més alt de qualitat democràtica, etcètera, etcètera, o més baixos, et trobes sorpreses espectaculars. I sobretot la construcció d'aquests índexs. Sovint es fan a partir d'enquestes, suposats experts en el territori, acaben sent percepcions externes. És el que et deia, quan agafes un ventall que vols cobrir tots els casos, per definició, i perquè no tenen recursos, el grau de finura, la finesa a l'hora d'analitzar les diferents variables és molt petit. Fes un cop d'ull, per exemple, un dia així a tall de curiositat, a l'índex de Freedom House, i clar, et trobaràs, analitza, per exemple, en el cas espanyol, que és el que tindràs feedback més immediat, i mira com qualifiquen tots els ítems. Clar, per exemple, crec recordar que en una escala de 0 a 5, en el sistema judicial espanyol li donaven un 5. Això és allò que encara diria passar palabra. Perquè, clar, com ho mesures, això? Home, imperi de la llei, sí, però tots coneixem quina és la problemàtica d'una administració lenta. Home, que sí que tens, per exemple, a Mèxic,
ho sento, però és un país que conec força bé, els judicis orals es van introduir fa 4 anys. Fins aquell moment el judici era un judici en el despatx del jutge, entre els dos advocats. Fa 4 anys s'introdueix la justícia oral. Clar, això millora la puntuació, però el funcionament del sistema acaba sent el mateix durant un temps. Clar, aquí a Espanya, garanties judicials, home, plenes. Però bueno, quan després comencem a veure les categories, per exemple, de revisió, d'apel·lació, acaba la via jurisdiccional, vas al constitucional, jo crec que ja coneixem que aquesta puntuació potser no és tan fina. Redueixes la realitat a categories de 0 a 5, posem pel cas. Aquí complicat. Jo només vull fer dos apunts a aquesta pregunta. Crec que quantitatius n'hi ha, jo no els conec, i el que hi ha són aproximacions, que deia el Josep Maria, de rànquings que s'acosten per una banda o per l'altra, però qualitatius n'hi ha força. És a dir, la mateixa Unió Europea, quan fa d'observadora a la Unitat d'Intel·ligència del The Economist, el Fòrum Econòmic Mundial, l'OCDE, la UNTAD de Nacions Unides, sí que van publicant sistemàticament qualitatius sobretot quines coses fallen, no? Llavors et diuen, tothom va bé menys aquest en concret que aquell dia va fer això, no? Per exemple, a casa Freedom House, quan aquí a Espanya, en lletra de premsa, no posa bastant bé en general, però quan es tanca algun diari al País Basc, surt amb la foto, no? Llavors, en aquest cas sí, que segurament si agaféssim els diferents qualitatius que hi ha, et podríem fer una foto. I una altra qüestió, per això dintre d'aquests qualitatius, o fins i tot els quantitatius que deia en Josep Maria, i és a qui li preguntes i a què. Per exemple, el Fòrum Econòmic Mundial o la Unitat d'Intel·ligència del The Economist utilitzen una manera de mesurar que és molt subjectiva, que és agafar 4 o 5 persones del territori o normalment del país i dels països annexes i li diuen 10 al 5, vostè com ho puntua això? Això té una trampa, i és que si a Espanya estem molt enfadats, puntuem amb un 2 una cosa que segurament objectivament és un 4,9. En canvi, a Corea del Nord, aquell dia et diuen, va, avui et deixo votar. I tothom està eufòric, perquè aquell dia et deixen votar i és un 5. I això passa. I és una de les grans crítiques que es fan aquests índexs i aquests rànquings. Que com que no es fan, no es poden fer. Amb dades primàries, han de fer dades secundàries. Estan molt subjectes a la percepció de cadascú, com passa amb les percepcions de corrupció, etc. No? Llavors, és molt complicat. Aleix, tu tens una pregunta, no? Una aquí. Ah, vale, aquí davant. Vale. Sí, bona tarda. Yo quería plantear dos cuestiones muy breves. Una, si hay investigaciones y pruebas o incluso voto electrónico en los países en que está implantado sobre el tema de la accesibilidad del voto para colectivos como por ejemplo las personas con discapacidad visual, si se ha estudiado procedimientos de voto accesible electrónico que sean eficaces y que funcionen. Eso, la primera cuestión. Y la segunda, bueno, y en este caso, si la respuesta es afirmativa, si hay sistemas, bueno, si hay informes sobre su efectividad, sobre su coste económico y sobre el problema de la exclusión tecnológica que probablemente en colectivos de personas con discapacidad puede darse a lo mejor en mayor medida que en el índice general, digamos, de la población. Uh-huh. Y luego la segunda cosa, yo no puedo evitar trasladarles la reflexión de que bueno, nuestro país probablemente tiene un sistema electoral complicado y todo lo que ustedes quieran, pero en cuanto a garantías del derecho fundamental de voto, en los colectivos de personas con discapacidad, hablamos de las personas con discapacidad intelectual, ahora mismo está muy de moda, pero también las personas con discapacidad visual, hay todavía faltas, fallas democráticas en este aspecto, porque aunque tenemos un sistema regulado desde el año 2007, es un sistema mínimo de presencial. No está contemplado el voto por correo, no está contemplado el voto en las municipales, no está contemplado el voto de los residentes en el extranjero, y lo que yo conozco que se ha aprobado en España de voto electrónico accesible tampoco ha dado los resultados. Por eso les preguntaba si a nivel internacional hay experimentos o hay funcionando sistemas de voto accesible electrónico que funcionen. Muchas gracias.
Bueno, por experiencia, más o menos, o sea, en los distintos países donde hemos estado trabajando, hay uno, por ejemplo, puedo poner dos ejemplos muy claros. Uno, hace poco hemos estado trabajando en Australia, y en Australia, pues una de las principales motivaciones para introducir el voto electrónico justamente ha sido empezando por este tipo de colectivos, ¿no? Por un lado hay la parte de personas con discapacidades visuales, ¿no? Que una de las cosas que facilitaban no era solamente el voto de forma audible, sino que además no tenían que depender de alguien para votar, ¿no? Aquí, por ejemplo, en España, pues se facilita ese voto braille, ¿no? Lo que allí, por ejemplo, sabemos por Australia es que al final no todas las personas con discapacidades visuales conocen el braille, ¿no? Entonces, claro, el problema que tenían es que decían, ¿cómo podemos hacer que estas personas, en cambio, sí que pueden oír, ¿no? Cuando se está votando, pues, ¿qué es lo que están seleccionando? Y, por lo tanto, es una forma de poder votar y, además, sin la necesidad de que nadie les ayude y, por lo tanto, con total privacidad de voto, ¿no? Pero, aparte de estas personas, por ejemplo, en Australia, pues, también hay distintos colectivos y personas que, a lo mejor, pues, bueno, tienen problemas de movilidad. Y allí en Australia lo que se han montado es lo que llaman los Super Voting Centers, y es colegios electorales que están abiertos durante 2 semanas antes del proceso de la elección, que además pues tienen rampas también para facilitar personas que tienen que ir con sillas de ruedas, etc. Y a lo mejor pues bueno, también tienen dispositivos especiales para personas tetrapléjicas, ¿no? Para poder también hacer la selección pues con la boca, o etcétera, ¿no? Entonces sí, allí sí que hay legislación que está apoyando esto. En Estados Unidos pasa lo mismo, los colegios electorales hay una ley, ¿no? De hecho hay fondos federales justamente para eso, ¿no? Para facilitar que en los colegios electorales se puedan montar pues, terminales de voto que faciliten a personas discapacitadas poder votar, tanto personas con discapacidad visual como personas con problemas también de movilidad, ¿no? Y bueno, y una cosa también interesante, ¿no? Incluso en el caso australiano, los terminales de voto te permiten votar con 12 idiomas distintos, porque allí también hay mucha inmigración y entonces por ley dicen que también tienes que facilitar que la persona que tenga que votar, pues le puedas facilitar las instrucciones en su mismo idioma, ¿no? Por lo tanto, entonces llegas allí y puedes estar votando incluso en castellano, en árabe, y entonces también incluso la pantalla se gira, porque el árabe va de... de izquierda. Entonces, todos estos procesos se están implementando en distintos, en los casos que he puesto de Estados Unidos o, por ejemplo, en Australia, para poder facilitar a estas personas discapacitadas. Otros ejemplos, por ejemplo, en Noruega o en Suiza, que también estamos, incluso la interface, ¿no?, que se está facilitando para que la gente pueda votar de forma remota, tiene que cumplir con los estándares del consorcio web, ¿no?, del W3C, ¿no?, conforme las páginas sean legibles por lectores automáticos para también poder facilitar a estas personas discapacitadas. Por lo tanto, es uno de los colectivos más importantes y por donde también se está implementando el voto electrónico. Entonces, en este sentido, los países que están innovando más, pues Estados Unidos, Noruega, Australia, es una de las fuentes principales. Incluso en Estados Unidos hay fondos especiales para facilitar a los estados que puedan implementar esta tecnología. Sí, hola, bona tarda. Bé, jo també soc de la mateixa entitat que acaba d'intervenir José Ángel, el meu company. Bé, nosaltres sabem que el vot electrònic serà el futur o quasi el present, no? Que probablement amb el tema de l'accessibilitat potser doncs serà molt bona cosa, perquè quan s'implementi esperem que sigui tot accessible, perquè si no tiraríem enrere. Però també ens agrada sempre fer la puntualització de que, bueno, ja que estem en un àmbit, doncs, diguem-ne que en aquest sentit també ens agrada sempre explicar que el fet de que les persones cegues es digui que no tothom coneix el brall, s'ha de tenir molt de compte amb aquesta afirmació, perquè sí que és veritat, però també hi ha molta gent cega que no
ha pogut aprendre, per exemple, que ha perdut la visió a partir dels 50, 60 anys i no ha après a utilitzar un ordinador. Uh-huh. Llavors s'ha d'anar molt en compte, perquè sí que és veritat que hi ha molta gent que no sap el brall, però això és... semblarà molt dur el que vaig a dir, però és analfabetisme. És a dir, nosaltres tenim un codi de lectoescriptura i les persones que voteu llegint les paperetes també teniu un codi de lectoescriptura. Uh-huh. Llavors, aquesta no hauria de ser un motiu per al qual s'hauria de fer una votació diferent. És a dir, si nosaltres votem per internet o votem amb màquines de votació, que sigui perquè tothom ho fa, però no perquè no sabem llegir en brall, perquè aquest discurs és perillós, més que res perquè, en tots els àmbits, més que res perquè les persones cegues hauríem de tendir a saber brall per molta tecnologia que hi hagi. De fet, jo sóc consultora en accessibilitat web i utilitzo la tecnologia per tot, per llegir un diari, he estudiat a la UOC, vull dir, és el pa de cada dia i ens ha obert tot tipus d'oportunitats laborals, de cultura, i segurament ens obrirà també el tema del vot més del que hi ha ara. Però m'agradava deixar aquesta reflexió, no? Perquè el brall és el brall, és la lectura, i no és el mateix escoltar que llegir. I d'altra banda, doncs, crec que també serà diferent el tema de votar per internet o de votar amb un dispositiu, tipus una màquina de votació, perquè probablement el vot per internet sí que faci molta més exclusió tecnològica, i en el cas de les persones amb discapacitat, amb mobilitat reduïda, potser ho afavoreix, però també pot ser que per persones amb discapacitat visual, que hem de tenir softwares especials, etc., això pugui crear molta més exclusió tecnològica. No, un petit apunt. Estic totalment d'acord amb l'aclariment que fa, sobretot de l'àmbit del potencial analfabetisme funcional, no només per una persona amb discapacitat visual, en el cas del Braille, sinó amb una persona amb capacitat visual, per exemple, amb l'utilització de les noves tecnologies. Absolutament d'acord. I crec que la qüestió no anava tan vinculada a dir, no, escolti, és que haurà de votar de manera diferent perquè no sàpiga Braille. Jo crec que aquí l'escenari idíl·lic, o que almenys hauríem de tendir, entenc que seria positiu que tendíssim, seria que els processos de votació fossin multiplataforma. És a dir, votació presencial, per mitjà tradicional, urna paper, per entendre'ns. Però també al mateix temps la possibilitat d'optar per terminals de votació, urnes electròniques, que tenen, com deia en Jordi, aquesta potencialitat que és espectacular, per, no només per deficients visuals a l'hora de aquest vot assistit, connectes els auriculars i et va guiant, sinó sobretot també per ciutadans o per col·lectius o societats multilingües, plurilingües, pluriculturals, on es poden adaptar aquests softwares de votació, aquestes pantalles de votació, els diferents idiomes, dialectes, etc. Per tant, votació presencial en paper, votació presencial en urna electrònica, votació remota, votació anticipada. Jo crec que la fortalesa seria precisament, o la qualitat democràtica, el company ha marxat quan deia allò de mesurar, fia comptes, mesurar la qualitat democràtica, l'objectiu final, quin hauria de ser? Home, modestament crec que hauria de ser l'ús d'un procediment multiplataforma, que el ciutadà només s'hagués de preocupar de decidir si vol participar o no. I que, a partir de la decisió de, efectivament, aniré a participar, pogués optar per aquella via que li és més còmoda, més àgil, més propera al domicili, etc, etc. O inclús això, en un viatge a Kuala Lumpur a les 4 de la matinada, connectar-se a la web de votació i emetre el vot de manera anticipada. I, òbviament, aquí venen aquests factors, com apuntava en Jordi, de diferents experiències, no només per discapacitats visuals o amb mesures d'accessibilitat per a discapacitats visuals, sinó també per persones amb capacitats diferents en termes de mobilitat. I poder accedir a les terminals, poder accedir a l'utilització d'aquests aparells. Només era el matís, que hi comparteixo
la seva puntualització, faltaria més. Només volia fer un aclariment. No em referia que és un substitutiu, no? com s'estava dient ara, sinó que seria un canal més. No? I de fet, hi ha una experiència que hem tingut ara recentment a Austràlia, New South Wales, no? Que clar, allí s'estan introduint les tecnologies de vot electrònic plantejant-les com per persones discapacitades. No? I a New South Wales doncs, van decidir, no, l'obrim a tothom. Per què? Perquè al final la forma de votar és la mateixa. I per tant, la mateixa plataforma ha servit doncs, tant per persones discapacitades com persones de qualsevol tipus i ens no hi ha hagut cap mena de limitació. O sigui, no es busca fer un disseny específic per cada persona, sinó facilitar el procés de vot, no? Oferint nous canals i noves maneres de votar. No? I és curiós perquè en el cas d'Austràlia inicialment s'introduïa o l'excusa era per facilitar el vot electrònic a persones discapacitades, però és que tothom ha dit, però per què només amb ells? Vull dir, volem que sigui per tothom, no? I actualment s'està oferint, i és la mateixa plataforma, o sigui, no s'estan oferint diferents plataformes, sinó que la mateixa s'utilitza i a més és totalment anònima, o sigui, no saps si la persona que està votant és discapacitada o no, perquè al final la forma de votar és la mateixa, no? No hi ha cap mena de diferència. Perquè és un dels punts que també és important, no? Que hi havia aquest debat de que, no, si els vots en paper, bueno, la solució és els donem una papereta Braille. Però després, o per exemple, els vots, si les persones parlen diferents idiomes, doncs, bueno, voten paper en diferents idiomes. Però el problema que hi havia és que quan arribaves amb la urna en paper i de cop obries i dius, ostres, doncs només hi ha un vot Braille. Ja sé qui l'ha votat, no? O un vot amb aquest idioma. Llavors, hi havia també aquesta problemàtica de dir, el vot ha de ser el mateix per tothom i l'únic que has de fer és facilitar a aquelles persones el procés de vot, però no has de fer un vot específic, no? I aquesta és una de les formes o un dels objectius, no? D'introduir també els mètodes electrònics, no només específics per col·lectius, sinó oberts a tothom, però que no posin barreres, no? Sí, bona tarda. El meu nom és Moisés Panicello, sóc enginyer i treballo a Televisió de Catalunya, membre del comitè d'empresa, i en aquest any hem fet un parell de consultes amb els companys de la plantilla per un parell de qüestions referenciades a conveni, etc. No? I des del primer moment doncs, ens hem plantejat la possibilitat d'intentar obrir el ventall de possibilitats de participació. Com deia el Joan Maria, tenim expatriats, tenim delegació de Tarragona, Lleida, Girona, tenim a Madrid, tenim a Brussel·les, tenim per tot el món, i a les delegacions catalanes doncs és més fàcil potser articular una mica de vot per correu, a les altres és més complicat i l'experiència ens ha demostrat que al final acabaven majoritàriament no votant perquè la complexitat era elevada. No? I doncs a l'abril que vam fer la primera consulta vam utilitzar l'eina del Jordi, l'empresa, no? Vam utilitzar una altra eina petitona, el WeDecide, és una cosa molt més d'anar per casa, però bueno, que també té un conveni amb l'IDESCAT, que també es poden consultar els padrons pels municipis que vulguin articular consultes populars, i bueno, vam creure que amb això podíem tirar. No? Realment la primera experiència, que gairebé ho vam dir amb la boca petita per veure que no ens... que no ens estrelléssim, va participar l'1% del cens amb la part electrònica, la resta va ser encara amb papereta. Vam veure que, tot i molt poquets, sense conèixer-los amb noms i cognoms presencialment, la gent es va poder registrar, va poder votar amb aquesta eina, que fins i tot això del multivot ho vam descobrir amb l'eina i realment està molt bé, no? De dir, mentre la urna està oberta pots escollir, decidir, canviar la teva posició de vot, i això va ser l'abril, i ara al setembre que vam haver de donar el recolzament o no al preacord de conveni, amb un 59% de la participació del total del cens va acabar emetent un 11% de vots de forma electrònica. Sí que aquí vam insistir força i la veritat és que vam estar molt contents. Expatriats majoritàriament van votar molt, però també a la mateixa, al mateix centre de Sant Joan d'Espí doncs vam tenir bastanta participació. L'empresa funciona per torns, hi ha gent que fa torns de matí, tarda, nit, cap de setmana, és a dir, és complicada articular la logística. De normal havíem posat sempre dos dies de referèndum, dijous i divendres, perquè així agafes els del cap de setmana, els que canvien, els que van, els que venen, obrint el ventall horari bastant,
i la veritat és que aquest cop ens vam atrevir, ens vam tirar a la piscina i vam fer un únic dia de vot presencial, perquè realment l'experiència de la primera opció electrònica havia anat bé i molta gent doncs, va acabar-hi optant. Com a clau, en aquest cas, de donar-se d'alta, doncs havia de ser el correu corporatiu, de manera que s'havien de donar d'alta i contestar, i per tant intentar que la seguretat, casolanament, fos el més assegurada possible. Si no tens l'usuari i la contrasenya del correu corporatiu, doncs no hi pots accedir, i però amb una eina de tercers, no? De manera que doncs, deixes en mans d'un altre agent neutral la custòdia del sistema. I la veritat és que l'eina funciona, de fet tots els que tenim els calés, tant els que ingressem com els que ens gastem, jo crec que el percentatge del que fem físicament és ridícul. Les nòmines entren, les hipoteques se'ls emporten, les nòmines, les vises, i des de fa 15 dies que pago amb el mòbil i penso que ja no he tret més la targeta de la butxaca, no? Des de que vaig amb el pagament de mòbil, per la qual cosa, i el Jordi ho ha explicat magníficament, no? La tecnologia hi és. Aleshores, si amb les coses del menjar, com comentava el Josep Maria, no s'hi juga i ho tenim els calés amb bits, jo la veritat és que l'única cosa que puc imaginar per què es frena això, bàsicament és per la por a la participació, perquè si això s'extén, a la llarga, la senzillesa de poder emetre un vot hauria de portar-nos o intentar tendir el model suís, al cap i a la fi, no? És a dir, al cap i a la fi, cada 3 mesos els estan preguntant coses, potser és un extrem exagerat, no? Però allà la participació no voldria anar-hi tan enllà perquè logísticament és més complex, no? Però per què no? És a dir, la tecnologia hi és, funciona i el més sagrat que són els calés no són tangibles a dia d'avui. Només una cosa sobre Suïssa. Els governs no pregunten cada 3 mesos, només. També és veritat que és una democràcia molt més madura que la nostra i segurament no amb tanta voluntat de quan un perd aquí intentar guanyar la rabada i de tot això. No sé si m'explico, eh? Jo crec que el millor que té la democràcia suïssa, el millor és que el ciutadà sap que té l'assegurança de vida. O sigui que amb un número relativament petit pot aturar qualsevol iniciativa de qualsevol govern. Jo crec que és el millor que té Suïssa. O sigui, no tant que els governs tinguin la iniciativa de preguntar, sinó que els ciutadans tenen la iniciativa d'aturar. O de proposar, també. Val? Per tant, el bo d'aquell sistema que d'un dia per l'altre imposat en la nostra societat, segurament ens estimbaríem. Segurament ens estimbaríem. Però que, bé, tenir-lo de referent per anar començant a intentar arribar a uns postulats similars, jo crec que és el millor. Sobretot de cara al ciutadà, de cara als que tenim el poder, perquè hi ha molts partits que diuen no, hem d'empoderar la societat. No cal empoderar-la, la ciutadania té el poder, el delega en el polític. Però el poder recau sobre la ciutadania, no sobre cap polític ni cap, en aquest cas, monarca. No. El monarca va a part perquè no el votem. Però els polítics sí. No tenim el poder de la ciutadania. Per tant, ha de tenir clar que la ciutadania té el poder i per iniciar o per frenar amb unes certes facilitats. Jo una petita qüestió. Totalment d'acord amb el que apunta en Miquel. Clar, el cas suís és molt peculiar. No només en la forma de govern federal i l'estructura de directori, és complexa, però en l'àmbit de cada cantó, aquesta micropolítica, la política quotidiana, el cas suís és molt curiós perquè, a fi de comptes, el que marca la diferència és la cultura política del ciutadà. I això que deia ell, de dir, escolta, tenen la seguretat, tenen la confiança, tenen la certesa del tractament procedimental del vot. És a dir, en alguns cantons, quan arriba la butlleta a votació i que pot estripar i rascar i votar per internet o bé la tenca, i amb un sobre normal no ha d'anar a Correus a certificar-la, anar a la bústia a la cantonada i tirar-la, clar, us imagineu aquí. Abans en Miquel parlava de poderats interventors. No, home, no!
tindries a cada bústia, saps allò? En pràctiques de camuflatge i mimetització a darrere mateix de la bústia, esperant a veure com tires el sobre. Ja, és una mica de conya, òbviament, però aquesta picaresca llatina, això ser punyeteros, clar, va lligat amb les bases de la cultura política que tenim. En canvi, en aquest cas suís, es veu, es viu i es veu amb una absoluta normalitat. Els índexs de participació en les consultes són molt baixos. Per què? Perquè assumeixen... està bastant estudiat i, de fet, és força bonic. Per una banda, assumeixen que, escolta, que no a tots s'han de pronunciar perquè hi ha coses que ja els està bé i, per tant, ja no entren en aquest debat. O, com deia Miquel, hi ha altres coses que tenen la iniciativa d'aturar-les i és aquí on es mobilitzen. Però, en tot cas, l'element procedimental va molt lligat també en aquesta cultura política del ciutadà. Ja et dic, això de sortir amb pantufles, és com a Vic, però a Vic, com que també som d'allò, sortim amb pantufles a les 7 del matí, sortir per anar a tirar el sobre allà. Aquí pensa, o recorda com funciona, has d'anar, l'has de demanar, l'has de certificar quan l'envies, i després resulta que no arriba. O si arriba, vés a saber quan arriba, potser quan ja s'ha tancat l'escrutini general. Sí, és cert que la cultura que tenen ells, jo la conec un xic, no, perquè el meu marit va estar vivint 4 anys i, per tant, m'han anat explicant, i el cantó Glarus, que és on vivia ell, més a baix de Zúric, del llac de Zúric, realment mantenen fins i tot la tradició, que em penso que només és a 2 cantons que es manté, del vot a mà alçada, fins i tot tenen una rotonda quan entres al municipi amb alegòrica anunciant-ho, no? I un cop a l'any es reuneixen tots a la plaça, només hi entra qui hi ha d'entrar, i fan unes consultes anecdòtiques en comparació a totes les que fan al llarg de l'any, i realment aixequen la mà, i hi ha algú que compta i tothom hi confia, no? Però això no ve d'ara, és a dir, si això es fa així, vol dir que ve de molt enrere i que, per tant, ens porten molt de recorregut per endavant i molta cultura en aquest aspecte, no? Però bueno, no està de més que ens hi podem emmirallar per dir, bueno, no arribarem aquí d'un dia per l'altre, però intentar-hi tendir per què no. Realment hi ha moltes coses que són envejables i d'altres que no. Però bueno, amb les positives sí ens hi podem anar emmirallant per anar-hi tendint com a objectiu. Jo no, només volia apuntar amb la necessitat de, a més de les empreses grans que s'encarreguen d'eleccions grans i tal, de disposar d'eines més petites, per eleccions més petites, com sindicals i tal, d'eines a lo millor de codi obert, no necessàriament són competicions una de les altres, però com a mitjà d'anar introduint la costum d'aquest tipus de consultes, no? D'aquest tipus de consultes electròniques, amb mitjans electrònics, que no hi ha... A lo millor la manera de fer 40 consultes no és que ells baixin els preus, també podria ser d'onses, però no, ajuntar-se a uns quants ajuntaments i desenvolupar una eina que fos autodesenvolupada i autocontinguda per poder fer-la servir amb consultes d'aquest estil, no? Jo només volia puntualitzar això dels preus. L'ACM, l'ACM que compri un software. No, es comprava la cosa. No, però o sigui, justament, o sigui, un dels temes de la tecnologia o per estudis que s'han fet, no? O sigui, clar, quan hi ha consultes petites, si tu has de desenvolupar la infraestructura, o sigui, el preu de la tecnologia té un preu inicial, has de comprar servidors, infraestructura, muntar un centre de dades i, clar, això té un cost fix, inicial d'entrada, no? I és clar, si la consulta és petita, dius, ostres, aquest cost em surt molt gran comparat amb un votant, no? Però, per exemple, experiències que hem tingut, o sigui, la nostra plataforma s'està utilitzant aquí a universitats catalanes, què vam fer? Doncs el CESCA, no? O un consorci de les universitats, van agafar, es van muntar ells mateixos, ens van comprar una llicència del nostre software, es van muntar ells una plataforma i des d'aquesta plataforma donen serveis a totes les universitats catalanes. Resumint, que no han hagut de muntar el mateix per cada universitat, o sigui, al final és un cost d'escala, no? O sigui, i ens, clar, es pot plantejar d'alguna manera? Sí, es pot plantejar que si hi ha fas una infraestructura o, bueno, una inversió de diversos ajuntaments, no? I ens, clar, tot això es pot reaprofitar, i ens no és el mateix que inverteixis, no? Per muntar tota la infraestructura i l'utilitzes un cop,
que no pas que dius, bueno, aquesta mateixa infraestructura l'estan utilitzant altres ajuntaments, llavors el cos es divideix i llavors ja no et surt tan car, no? I el problema que hi ha és que mentre no hi ha aquesta massa crítica, no? Si hi hagués, doncs, per exemple, bueno, això ens està passant també a Suïssa, no? Inicialment, el 2000, van introduir el vot electrònic, però van dir només tres cantons, no? I bueno, un que és Zúric, que al final ha quedat fora perquè ara han canviat la legislació, no? I llavors no pot fer el vot electrònic perquè els mecanismes de seguretat no eren suficients. Però van començar tres cantons, ara està obert a tothom i llavors ara doncs, bueno, els cantons el que estan fent doncs, bueno, és estan muntant ara una plataforma centralitzada, no? A SwissPost, no? El que seria l'equivalent a Correus aquí, no? Doncs està muntant una plataforma per donar serveis a tots els cantons. Per què? Perquè es donen compte que dius, ostres, si cada cantó es munta la seva pròpia tecnologia és molt car. No? I llavors està muntant un lloc, s'estan plantejant muntar un servei centralitzat i des d'aquest servei donaria a tots. Perquè allí, com que cada tres mesos fan, llavors és una forma d'estalvi. En canvi, clar, si ho has de fer en paper, no et lliuraràs que per cada cantó hauràs de fer paperetes especials. El cost no el pots rebaixar. Bueno, potser la mateixa impremta et farà costos especials perquè podrà comprar més volums de papers, però aquí o sigui, els costos serien el mateix. O sigui, un cop tens l'infraestructura, si fas 10 vegades, no et costarà 10 vegades. No? I, llavors, el tema de la tecnologia doncs, normalment és aquí. I per exemple, amb el vot remot és on més es nota, perquè abans parlaves del vot presencial o vot remot. El vot remot tens un cost que t'estalvies que és l'ordinador del votant. Aquí el votant ja posa el seu propi ordinador, només t'has de centrar bàsicament en les infraestructures de xarxes i servidors. No? Quan estàs parlant d'un vot presencial, doncs clar, un dels costos, i per això quan tu deies que aquí a Espanya serà difícil, sobretot el vot presencial, és que dius, clar, si ara he d'anar a instal·lar terminals de vot, comprar ordinadors per cadascun dels col·legis electorals, el cost d'això és molt alt. I al final, perquè algú es culli amb una papereta tan senzilla, doncs aquí a Espanya serà difícil amb el procés electoral que tenim que s'acabin instaurant el vot electrònic en el mateix col·legi electoral. El vot remot és molt més fàcil. Per què? Per economia d'escala. Perquè la inversió no l'has de fer per ciutadà, ho muntes els servidors. Quan més votin, doncs clar, cost més baix, no? Però en canvi no... La proposta que feia, i he fet el comentari en broma, vull dir que no de llonsis, però sí que és veritat que, aviam, jo entenc, potser sí que els ajuntaments ara ens hem dedicat a desenvolupar plataformes i tot això, però si tens uns que ho fan molt bé, que són de casa, que tenen, per entendre's, el cul pelat i que a més hi ha unes garanties i una seguretat perquè hem d'intentar, no? Per entendre'ns, intentem. Aleshores, l'ACM, l'Associació Catalana de Municipis, compra l'engròs des de fa uns anys. Estem ara mateix servint compres agregades a 832 ajuntaments de 918 que n'hi ha. Comprem la llum, el quilowatt, el comprem a l'engròs i ens surt més barat, comprem el gas a l'engròs i ens surt més barat, comprem fotocopiadores, comprem cotxes de policia, comprem etcètera, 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 etcètera. Què vol dir això? Que nosaltres el que hem vist és identificar l'economia a escala que la deia en Jordi i el dia que aquest país, les institucions locals, facin el salt, no dic els 918, però un número maco, aleshores sí que ens podem anar a plantejar, parlar amb aquests senyors i dir, escolta'm, tenim aquest problema, com ho solucionem, com ho deixem de solucionar, i aleshores sí que pots fer tirar de diputacions, de grans ciutats, per desenvolupar aquestes plataformes. Però ara per ara el que tenim són aventures solidàries dels ajuntaments. Més que res perquè la legalitat que tenim no ens facilita tot això. No ens ho facilita, repeteixo, Sí. Tothom per la participació i de pressupostos participatius i tot el que vulguis. Preguntar-li a la gent, escolta'm, faig un pavelló o faig un teatre? Apujo o baixo els impostos? Això, preguntar-ho com cal, no podem. No podem, els ajuntaments no podem. No estic parlant de fer un referèndum a Catalunya si vols ser independent o no vols ser independent. No, no. De les competències que tenim els ajuntaments, preguntar-los als ciutadans si volen o no volen que fem una cosa o no fem una cosa. Això no ho podem fer. Avui per avui no podem fer-ho. Gràcies, Miquel. Ens agradaria tancar aquest WalkMeet amb intervencions que ens fa la gent a través de Twitter. Una característica del WalkMeet és que, a banda de ser un acte presencial, també és a la xarxa. I és ubico, com la Walk mateixa, amb la qual cosa traslladem algunes intervencions que ens han fet tuitaires al llarg d'aquesta setmana.
El problema del vot electrònic no és tecnològic, sinó normatiu, polític i cultural, comentava Lluís Anaia. Hem de posar en marxa un vot electrònic i votar de totes les decisions importants a distància. Això motivaria, deia Fight Your Fear. I hem vist aquí que això està... depèn, eh? Això de motivar el vot està per veure. Catalans del món veuen el vot electrònic l'oportunitat de poder votar amb normalitat des de l'estranger, tot i pensar que no s'implantarà a curt termini per qüestions importants i considerar que no és un sistema segur. I finalment Enric Espejo diu: el vot electrònic no és per fer més fàcil el dia electoral, és el camí per tenir una nova democràcia més participativa. Demano disculpes a tots els tuitaires que avui ens volien seguir via streaming, que s'havien inscrit. Dir-vos que podran veure-ho a través del canal YouTube de la UOC. Sentim les molèsties, qüestions tècniques, que a vegades ens falla la tècnica. Finalment agrair als qui ens han acompanyat, a l'Ismael Peña López, a Josep Maria Reniu, a en Jordi Puiggalí i en Miquel Buch per ser aquí amb nosaltres i a tots vosaltres per la vostra presència. Finalment dir-vos que aquest és el darrer UOC Meet d'aquest any, del 2015, i el primer del 2016 serà el 20 de gener. Parlarem de com les tecnologies han empès el periodisme i els mitjans de comunicació a noves dinàmiques de treball, a noves estructures organitzatives, a nous formats. Ho farem el dia 20 de gener. I ara, finalment, ja per brindar ja per aquest final d'any, us emplaço aquí al costat a brindar amb una copa de cava i un petit refrigeri. Gràcies a tots vosaltres.